Molt bona vesprada. Bueno, hem fet un poc de temps per a veure si arriben els companys que no estan ací, vista que són les 8 i 11 minuts. No obstant, estàvem esperant també, no perquè vingueren, sinó perquè volíem parlar amb tots els portaveus per a comentar un tema. Per tant, anem a parlar i després quan vinguin ja s'ho comentarem. Per tant, anem a fer un incís, anem a alçar-se i anem a parlar amb els portaveus abans.
Moltes gràcies, disculpeu. Bé, després de la reunió en els companys i companyes portaveus de tots els grups polítics, anem a començar el que és el ple. Com sempre, anem a guardar un minut de silenci en memòria de totes aquelles víctimes de violència de gènere. Moltes gràcies. Bueno, després d'acordar amb tots els companys i companyes del consistori i els diferents portaveus de tots els grups polítics, anem a deixar fora de l'ordre del dia les actes de la sessió, el control de l'actuació dels òrgans de govern, tant els decrets d'alcaldia com les juntes de govern. El que sí que anem a començar és l'acte anterior. Alguna cosa respecte a l'acte anterior? Moltes gràcies. Passem directament als punts de l'ordre del dia. Assumptes a tractar i debatre. 3.1, adhesió a la declaració d'oci educatiu de la Conselleria d'Igualtat, otre, bueno, el 382/2018 del 11 d'abril, aprovació. Me comenta la senyora secretària que no passa per comissió ni ha que ratificar el punt de l'ordre del dia per urgència. És així? Vots a favor de l'urgència? Unanimitat? Moltes gràcies. Passem a debat, entonces. Debatim, senyora secretària, o és sols donar compte? Debatim? Vale, vol donar vostè compte del punt, senyora... Senyora Sánchez. Esta adhesió pues, ve condicionada també, per una banda, als principis i valors que defensem per al temps lliure dels nostres xiques, xiquetes, joves i adolescents, i al mateix temps és un requisit per a poder optar a les subvencions de la conselleria competent. Per tant, agraïsc la comprensió en la inclusió en l'ordre del dia per banda de tots els grups municipals. En definitiva, aquesta adhesió en el seu esperit dona resposta a la necessitat de programar activitats que contemplen l'educació en valor. En valors no és una novetat per al nostre ajuntament, per a la regidoria de joventut i d'infàncies, perquè la veritat hem estat capdavanters en l'aplicació de l'oci educatiu i en aquests moments es pot dir que l'Ajuntament de Silla i la regidoria de joventut pues, som un referent per a altres ajuntaments en la implementació de programes, com pugui ser el Connecta Joves, Joves Corresponsals, els campaments d'estiu, l'estiu esportiu, doncs tots aquests programes van carregats de valors educatius, com puguen ser la participació, el desenvolupament personal, l'aprenentatge, l'educació per a la pau i la no violència, la igualtat de gènere, el diàleg intergeneracional, i en realitat habilitar pues, als nostres joves pues, a tindre una major competència comunicativa, a més, respecte, tolerància i un fons de valors pues, que volem per al nostre poble del futur i per a la nostra societat. Per tant, aquesta adhesió fa palès el compromís que tots tenim en educar a la ciutadania del futur, també en el temps lliure, no només a través de les famílies i en l'escola, sinó a través de totes les activitats que programem per a la infància i la joventut del nostre poble.
Moltes gràcies, senyora regidora. Alguna pregunta al respecte? Sí, senyor regidor. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit. La pregunta era que ens explicaren un poc més les ajudes, perquè el que ens han donat és mínim, no explica res, salvo que el que ens ha comentat ara la regidora, entonces que ens diguera, a part de dels valors, que estarem d'acord, en què consisteixen, què tipus d'ajudes, quantitats econòmiques, si hi ha una part que té que pagar l'Ajuntament, el normal en les ajudes, que ens ho explicarà un poc més, perquè informació no tenim res. Gràcies. Pues no entraré en el detall de la subvenció, perquè la veritat se va publicar el dijous passat. Sí que és cert que vaig entrar un poc en el que és l'objecte i la finalitat, i consistís en crear programes com els que ja tenim en marxa, on els joves pues, participen de manera activa, no només són consumidors d'un producte que la persona adulta es planifica, sinó que ells mateixos construïssin els seus projectes europeus, com tenim ara un grup molt implicat que ja ha presentat ahir a la Unió Europea un projecte fet per els propis joves, i es tracta d'anar responent a tots aquests criteris a través de programes concrets. La dotació econòmica pues se sabrà quan se resolga la subvenció, perquè com ahir entren pues, tots els ajuntaments que vulguin adherir-se a aquesta declaració d'oci educatiu, i al mateix temps depèn del número d'ajuntaments i programes que presenten, pues no li sé dir en aquests moments la quantia econòmica, perquè fins que se produïsca aquesta resolució de conselleria no li ho podré dir. No obstant això, li reenvie per correu la subvenció per a que vostè pugui tindre la informació el més completa possible, i si necessita alguna aclaració té a disposició l'equip tècnic de la Nau Jove per a informar-li d'allò que necessite. Moltes gràcies. Alguna aclaració més? Passem al torn d'intervencions. Senyor Andrés. Sí, gràcies. Bona nit. Que votem a favor de la inclusió d'aquest punt en l'ordre del dia, ja que no estava d'alguna manera debatit de portes pacadins, no vol dir que anem a compartir o que estem a favor en la seva aplicació de valors en l'educació i en la joventut i en la forma de funcionar la joventut d'avui dia. Per tant, possiblement coincidim en alguns temes, puguem coincidir a l'hora d'aplicar això que vostès diuen altres valors a la joventut, però possiblement en els més importants, baix el nostre punt de vista, no anem a coincidir. Per tant, mentre vostès estiguen governant, nosaltres pues, no podrem votar a favor en l'educació que vostès estan d'alguna manera imposant en molts moments a la joventut d'avui en dia. Per tant, per ja posicionar el vot d'Espanya 2000, en principi direm que no estem a favor, però sí estem a favor de que l'Ajuntament pues, pugui adherir-se a ajudes als menús, però no en la forma de destinar aquests diners. Per tant, s'abstindrem. Moltes gràcies. Senyor Fuster. Sí, gràcies. Bé, com ha comentat abans, és un punt que l'acabem d'aprovar, que no teníem res d'informació, que l'únic que sabem que és per adherir-se a el que vol sol·licitar l'Ajuntament per a unes ajudes, i que l'únic que diu és declaració per a l'oci educatiu, ens reunim en uns altres valors, és l'únic. Ens reunim en uns altres valors. En quins valors? Ara ens ha explicat uns quants, la pau, la no violència, estar en contra de la violència de gènere, coses que per supost estem a favor i és el que n'hi ha que lluitar. Però no tenim la documentació, no tenim tan sols el que ens està dient així. Ho veiem favorable que se pugui demanar l'ajuda i que aquests valors que ens ha dit se puguen transmetre als joves i que vagin avant. Però com no tenim exactament si són aquests o són més, en aquest punt s'abstindrem. Moltes gràcies. Senyor Navarro. Si nosaltres se sumem a la declaració de l'oci educatiu, no podria ser d'una altra manera, s'adherim a les propostes que vostès elaboren des d'ací per als nostres infants, i per tant el que l'ajudem o el recolzem és que
a veure si és possible que totes les ajudes siguin les millors pel nostre poble. Moltes gràcies. Senyor Simeón. Gràcies, senyor alcalde, per donar-li sentit al vot. Votarem a favor de la proposta. S'ha llegit un poquet l'ordre per damunt damunt. La conselleria ha vist que subvenciona està fins a un 80% de la, del projecte. No dubtem de la capacitat de l'equip tècnic de joventut, perquè com bé ha dit vostè, senyora Raquel, l'equip de joventut és un referent en la comunitat, de València, en la comunitat valenciana des de fa molts anys pel treball que fan en els joves del nostre poble. I pues, anem a donar-hi aquest vot de confiança que este projecte o estos projectes... Ens hauria agradat saber en quin sentit anaven a ser el projecte que van a sol·licitar, però anem a donar-li un bon de confiança a l'equip tècnic que segur que ho faran bé per als nostres joves. Moltes gràcies. Alguna intervenció més o passem al vot? Passem al vot? Vots a favor? Disculpe, senyora regidora, volia vostè acabar la intervenció. Acabe-la, per favor. Sí que volia contestar perquè els programes encara no estan elaborats. Els invite a vindre a la nau jove i a conèixer-los de primera mà junt a l'equip tècnic. Això per una banda. Després, per altra banda, me n'alegre molt de que el senyor portaveu d'Espanya 2000 no estiga d'acord amb defensar este manifest de l'oci educatiu. Per descomptat que no compartim els valors. Nosaltres som pues, una organització democràtica, respectuosa amb totes les persones que conviuen en el nostre municipi i que, per descomptat, ensenyar als joves el seu desenvolupament social, treballar-los l'autoestima, la creativitat, la participació ciutadana, la justícia social, la responsabilitat, la iniciativa, els drets humans, la comprensió, l'aprenentatge intercultural, l'educació per la pau i la no violència, la igualtat de gènere i el diàleg, pues sabem que tots aquests valors pues, no estan dins de l'ideari d'Espanya 2000, en la qual cosa ens alegrem molt de que no ens voti aquesta proposta o que s'abstinga o que la voti en contra, perquè està clar que vostè està fora d'aquesta manera d'entendre la vida i el futur del nostre poble. Moltes gràcies. Deduís que algú vol un torn de paraula. Senyor Andrés. Sí, gràcies. Vostè se dedica normalment a ficar paraules en la boca dels demés que no han dit. Vostè ha dit ara que jo no estic a favor de no sé què, de no sé quantos, de no sé menys, de no sé més, que els meus valors no comulguen no sé què. Vostè m'ha preguntat a mi, ha preguntat, diga si davant quins són els seus valors o quins deixen de ser. Vostè no ho sap. Vostè ha parlat ara tirant bombetes al cel i intentant pues, això, dir que nosaltres som dimonis, que nosaltres som no sé què, que nosaltres havem desfet aquesta societat, en fi. No, nosaltres no havem participat. I s'abstenim, sap per què? Perquè és bo que vostès facin, com estan fent durant aquesta legislatura, perquè la millor vacuna per a vostès és que facin, que la gent es veja en el seu estat natural. I clar, que facin, sí, sí. Això se pensa que vostè li va donar bona repercussió, veritat? Ja, pues ja parlarem d'això. Però ara el que ens ocupa és important que vostè es manifeste d'aquesta manera. El portaveu d'Espanya 2000, en aquest cas, jo, no ha manifestat ningú punt que estigui a favor o que estigui en contra. Ninguna proposta a favor ni ninguna en contra. Ha dit que no coincidirem segurament en totes i per a nosaltres les més importants segurament no coincidim. En altres sí, però vostè ja se fica en que no estem a favor de la igualtat, en que no estem a favor de la violència de gènere, vostè què sap? Vostè què sap? Sempre contamos el cuento así del folclore. En fi, s'abstindrem i era només contestar-li només a que vostè se pensa que té la raó absoluta i l'està perdent cada dia més. Moltes gràcies. Alguna intervenció? Vol vostè acabar, senyora regidora? Pues no, sols dir que mai no m'he pensat en la raó absoluta, confie plenament en els tècnics i en un manifest que no és polític, sinó que naix del teixit associatiu de la gent jove, del Consell de la Joventut de la Comunitat Valenciana, de l'Associació de Tècnics de Joventut de la Comunitat Valenciana
del Col·legi Oficial d'Educadors i Educadores Socials, de la xarxa JovesNet, de la Red Iberoamericana d'Animació Sociocultural, de la Direcció General d'Esports i un munt de professionals que estan capacitats per a decidir què és allò que en aquests moments els nostres joves necessiten. Moltes gràcies. Pues no res, ja hem acabat el punt de debat, ara sí, anem a votar. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Passem al segon punt. Liquidació exercici pressupostari 2017, donar compte. Vol vostè donar compte, senyor regidor, dona compte a la senyora interventora? Senyora interventora? Se da cuenta del decreto 399/2018 de 27 de marzo de la Alcaldía que aprueba la liquidación del presupuesto de 2017 arrojando como principales magnitudes las siguientes. Resultado presupuestario ajustado del Ayuntamiento 1.480.703,61 del Organismo Autónomo Conservatorio de Música. Resultado presupuestario ajustado de 10.882,14. Respecto al remanente de tesorería, se desprende un remanente de tesorería para gastos generales positivo del Ayuntamiento de Silla de 967.665,15, del Organismo Autónomo de 100.842,38. Asimismo, se incorpora informe de intervención sobre la evaluación del cumplimiento del objetivo de estabilidad presupuestaria de la regla de gasto y del límite de deuda, estableciéndose como conclusión después de los ajustes que se practican que cumple con el objetivo de estabilidad presupuestaria arrojando una capacidad de financiación al cierre del ejercicio de superávit de 2.284.570,94, incumple con el objetivo de regla de gasto arrojando una diferencia entre el límite de la regla de gasto y el gasto computable al cierre del ejercicio de menos 301.327,22 euros. Asimismo, incumple la previsión contenida en el PEF 2017/2018, aprobado por el Pleno en sesión de 27 de junio de 2017, y, por tanto, la necesidad de modificar el plan económico-financiero aprobado por el Pleno, adoptando las medidas necesarias que garanticen el cumplimiento de la regla de gasto y de la estabilidad. Cumple con el límite de deuda, arrojando un volumen de deuda viva que asciende a 7.956.063,02 a 31 de diciembre de 2017, que supone el 54,15% de los ingresos corrientes de carácter ordinario. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta? Sí, señor Fuster. Sí, volia preguntar respecte a l'organisme autònom del Conservatori de Música, el remanent positiu de tesoreria, igual que en la part de l'Ajuntament va per a pagar OPEs o per a reduir el préstec, com en el cas del Conservatori no n'hi ha ni una cosa ni l'altra, i això és 100.000 euros, que és el que on se van a dedicar aquests diners, o se van a agrupar en el que és en l'Ajuntament i fer unificat. Vull dir perquè l'informe d'intervenció ens l'han donat ara i no el puc mirar, o sé que ens ho comenten l'altre dia, però bueno, ràpidament tampoc us veureu fins que ara ens han donat l'informe d'intervenció. Gràcies. Moltes gràcies. Vol contestar vostè, senyor regidor? Sí, gràcies, senyor alcalde. Bona nit. Bé, en principi se poden unificar, és a dir, els 967.000 euros i els 100.000 euros del Conservatori. Conservatori té regla de gasto complida, paga des del tal, en fi. El que passa és que aquests 100.000 euros se distribueixen perquè n'hi ha coses pendents d'aplicar encara, pagos pendents de cobrar, per tant, no és real de cara als números en base o a el que se té en els comptes corrents del Conservatori i, per tant, no podem fer molt més en ells. No? És a dir, al final, el resultat final que s'ajusta és que l'equilibri del Conservatori més o menys és normal, en el que nosaltres aportem i les quotes que paguen les taxes i per tant pues, bueno, poc poden fer ahir, no? Simplement agrair la seva gestió perquè estan fent-ho molt bé, com a organisme autònom no s'estan ni estan limitant ni passant-se ni de més, és cert que tenen una part important d'ajuda per part del consistori, però bueno, això és la creença que tenim molts, no? En aquest tipus de cultura que és la música, que forma part de la nostra idiosincràsia i per tant anem a seguir en aquesta línia. Hi ha alguna pregunta més?
Señor Navarro. Sí, es per saber algun tipus d'explicació. A pesar de tindre els impostos que ja ens cobra la Diputació i ja portem uns anys així, el saldo que posa així de dubtós cobrament abarca quasi el 50%. S'ha reduït, és per la situació de crisi que estem atravessant, és normal, estem en el balanç que toca. Pregunta vostè a la senyora interventora directament. Sí, però no és una qüestió política, és una qüestió de saber dades, diguem, no és una qüestió d'enfrontament polític, és una qüestió de tindre informació i ja està. I al veure-la ara, pues ja, si vol contestar la senyora Ivan, me dona igual. Sí, però li contestarà el senyor regidor. Sí, mira, Toni, jo penso que el problema de, és una fórmula que se calcula, és a dir, n'hi ha una base del Ministeri que te diu el que has de fer en base a el que aporta sense cobrar i demés. Estem avui en dia en la part més baixa perquè, a més, este matí m'està venint les dades i el dubtós cobrament va baixant progressivament, s'està cobrant cada vegada més, la recaptació està pràcticament a un 96-97%, però bueno, tot és que tots els ajuntaments arrastrem d'exercicis molt posteriors, coses que no anem a cobrar segurament en la vida, no? I bueno, pues, conforme passa el temps se va liquidant. També és de veres que la tendència és progressivament a la baixa, des de 100 milions han passat a 5, suposa que potser en 3-4 liquidacions més això estigui per valer 3 milions, que serà més o menys la quantitat real que se puga fer. Entonces, és una fórmula que s'aplica a través del Ministeri de la Llei General Pressupostària, per tant, tampoc podem fer molt més sense aspecte, no? Sinó que aplicar el que ens diuen. Evidentment, el temps de crisi ha perjudicat, no? Perquè molts pisos han quedat sense pagar, la gent ha pagat a fugir a molts països del seu origen, se queden coses pendents, els vehicles són de baixa, no se troba el propietari moltes vegades, i n'hi ha una cosa que abans, ara ja podem fer-ho, però abans no passava, com pot fer la Diputació, que és cobrar multes per tot el territori provincial i inclús pel nacional. No? Com això fa poc de temps relativament que passa, doncs, ahir n'hem acumulat. Però bueno, s'intenta cada vegada deixar més aquesta quantitat perquè no distorsioni la realitat pressupostària, al final és el que compta. Moltes gràcies. Alguna pregunta més? Jo m'he de fer vale. Intervencions. No? Vol vostè fer alguna intervenció o és donar compte, ja ho té clar? No, és donar compte. Si vostès volen, ho donem per acabat el punt. Vostè vol fer una intervenció? Per esclarir com va el tema, no? Perquè al final jo penso que és necessari que la gent del poble sàpiga com està desenvolupant-se l'economia de la hisenda d'aquest ajuntament. Bé, este és el tercer, bueno, quart remanent positiu, perquè el del 2014 també va ser positiu, en 122.000 euros, així comença la seqüència. Recorde que el del 2015 va ser 977.000, el 16 540, ara són 967.000. Què vol dir això? En compus globals, que la diferència que n'hi ha entre el que s'ingressa i el que se gasta és superior a el que s'ingressa. No? Això després trasladat a la realitat no és tan fil, tan sincerament com apareix. No? Què anem a fer amb aquests diners? Pues lo primer és liquidar OPEs, perquè s'arresten OPEs des de l'any exercicis tancats, que encara estan pendents, tot temes de factures elèctriques i de més que volem netejar. També n'hi ha OPEs del 2018 ja provocades, són 700 i pico mil, no, per això el que falta per pagar. I això és un vici en el pressupost. Entonces, què va passar amb aquests diners? Pues mira, se van a pagar les OPEs, se va pagar tal, i va sobrar 578.000 euros que hem de fer una consulta al Consell, a la Sindicatura de Comptes, per saber si això hem de pagar als proveïdors que els deguem diners o hem de pagar deute bancari. Una de les dues qüestions que fer. I dels proveïdors que paguen diners, sobraran diners, evidentment, i en això pues, pagarem deute bancari. Per tant, no podem fer altra cosa perquè no tenim el període mitjà de pagament complit. Si això se produirà sí que segurament podríem baixar-lo significativament, però avui mateix van passar les dades perquè també tots tinguin la informació. A hores d'ara, en tesoreria pendent de pagament, 404.000 euros d'altres exercicis i 113.000 del 2018, principalment perquè el 2018 estem començant a pagar el tema del ratxolar i això pues, va mermar un poc la nostra capacitat els primers mesos, però crec que al final d'any ens ficarem el dia. I una altra dada significativa és que bueno, pues, el nedament viu està al 54%, que és la meitat del que permet l'Estat, que és el 110. En aquest aspecte sí, ja està molt bé,
un dels pobles que més està progressant, com que no poden recurrir als préstecs perquè si passem la regla de gasto, pues, al final segurament tindrem que baixar més encara i endeudament, i per tant, pues, bueno, n'hi ha que ser relativament positius, perquè en el moment que perdem el cap i comencem a gastar més del que toca, tots aquests números se desmunten, però pense que la legislatura acabarà en uns paràmetres prou acceptables per a que la pròxima legislatura comenci des d'una part prou raonable, no? S'ha liquidat 5 milions d'euros en factures pendents, que és una quantitat importantíssima. S'han eliminat les OPEs, ja no tenim que restar-les d'any en any, sinó que el remanent positiu les assumís, i per tant, pues, bueno, dins de la moderació, pues, clar, ser positius, les coses estan anant bé, i bueno, pues, agrair als meus companys del govern la seua dedicació i el seu compromís i no passar-se i gastar-se més del que toca, i bueno, pues, esperem que l'últim any continuï així, o si no millor, i podem complir, pues, a part de l'estabilitat i de l'altre paràmetre, el pagar en menys de 30 dies. Serà complicat, ja torno a reiterar que no serà fàcil, però bueno, si no és en 30, que siguin en 50, i que la pròxima legislatura comenci des d'una perspectiva més òptima per a que el poble de Silla, pues, tingui el que es mereix, no? Que és una economia sanejada i arregla els impostos que paga. Moltes gràcies. Alguna intervenció? Vale, pues se dona per acabat aquest punt, que era donat compte, i passem al següent, que és un pla pressupostari a mig termini 2019-2021. Donar compte també. Senyora interventora. Se da cuenta del decreto 345/2018 de 15 de marzo que aprueba el plan presupuestario 2019/2021. Se da cuenta al Ministerio de Hacienda y Función Pública y las estimaciones que se han hecho, teniendo en cuenta que las previsiones para dichos ejercicios tienen que hacerse con cumplimiento de la estabilidad y la regla de gasto. Se ha planteado en un escenario tendencial en relación a los ingresos presupuestados, que se han cogido como base los 2018, y respecto a los gastos, también una evolución tendencial, si bien respecto al capítulo 1 se ha tenido en cuenta el acuerdo entre el ministro de Hacienda y Función Pública y las organizaciones sindicales que prevén para los ejercicios 2019 y 20 un incremento fijo del 2,25 y un 2% respectivamente, y para el 2021 se ha previsto el mismo porcentaje que para el 2020. En el capítulo 2 se han depurado las OPAs del capítulo 2 correspondiente al ejercicio de 2018 y para 2019 se ha previsto una reducción del 3% como consecuencia de la entrada en vigor de la nueva ley que reduce los umbrales del contrato menor. El capítulo 3 y 9 se ha considerado los datos previstos en el cuadro de amortización e intereses de los préstamos ya concertados, y respecto al capítulo 4, 6 y 7, por su carácter disponible a priori, han sido los capítulos que han presentado modificaciones con tal de ajustar esas previsiones al cumplimiento de la regla de gasto. Con lo que, a partir de los datos que se establecen de la tabla adjunta a dicho decreto, se prevé un cumplimiento de la estabilidad presupuestaria, de la regla de gasto y del límite de deuda. Moltes gràcies. Alguna pregunta al respecte? Vol vostè fer alguna intervenció? Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, com poden comprovar els companys del consistori, jo sempre he estat en contra d'esta regla de gasto, no? Perquè al final el que fa és limitar molt la capacitat dels ajuntaments. Si ja ha demostrat que pot invertir, que pot gastar els diners que té el pressupost perquè no se passa, al final acaba tenint un remanent positiu els tres últims exercicis, i si vostès se donen compte del que suposa en el 2019-2021, pues suposa que les inversions que n'hi ha són les del PPOS, que són les mínimes que puguen haver, i que el capítol 4, que és el capítol de subvencions a entitats del poble, que és el que dona vida i el que dona qüestió social al municipi, pues acaba començant partit per la meitat per acabar similar al del 2018. No? Per tant, n'hi ha que fer el pla, n'hi ha que enviar-lo al Ministeri, ens el tenen que avisar. És de veres que la regla de gasto fins ara no ha penalitzat en ningú concepte, i per tant, mentre això siga així, les prioritats de la gent del poble seran les que predominen, però també m'agradaria pregar-li al senyor Montoro que aquesta part, aquesta llei, la eliminarà, perquè
Així hi ha la penalitza, però hi ha ajuntaments que tenen 7 i 8 milions d'euros en el banc i no poden gastar-se només que 2 o 3 del remanent que apliquen. I això és injust. És injust perquè els diners del poble estan per reinventar-los en el poble. En criteri, en coneixement, en crisma, però per reinventar-los, no per a pagar deute bancari, perquè alguns ja n'intenen, no per a baixar el endeutament de l'Estat, perquè és el que més endeudat està, els ajuntaments i les comunitats autònomes complissin la seva part, l'Estat està al 104% del PIB. Per tant, jo crec que algun dia en el Congrés de tots els partits que estiguin representats tindrà que prendre la iniciativa i dir que això no pot ser, perquè aquesta política és el més antimunicipalista que hi ha avui en dia en aquest país. I per tant, donat que els ajuntaments són la primera frontera, el primer front davant dels ciutadans, que menys que tinguem el criteri i la justícia per a gastar el que tenim, no el que no tenim, però sí el que tenim. No? Per tant, pues bueno, presentarem el pla i veurem com se'n va desenvolupant les coses en un futur. Segurament a lo millor d'ací un any o dos pues, canviar les coses i això pugui derogar-se, però bueno, mentre seguirem esperant. Moltes gràcies. Alguna pregunta, alguna intervenció? Vale, pues ho donem com a acabat aquest punt. Passem al següent. Aprovació inicial de desprèn de modificació de crèdits per crèdits extraordinaris 2/2018. Senyora interventora, per favor. Vista la propuesta de la alcaldía de fecha 12 de abril relativa al expediente 2/2018 de modificación de créditos por créditos extraordinarios que motiva las siguientes necesidades: la adquisición de un vehículo para la vigilancia rural, la construcción de un skate park en el polideportivo municipal, el otorgamiento de una subvención al Club de Piragüís Mesilla para la ejecución de vestuarios en sus instalaciones, la compra de ordenadores y otros elementos de sistemas informáticos y el mobiliario en las oficinas municipales. Se cifra el expediente en unos créditos extraordinarios totales de 135.736,60 que se financian con bajas de otras partidas por el mismo importe. Asimismo, se me ha olvidado comentar, previamente se han de desafectar unos remanentes consecuencia de dos proyectos de gasto que fueron financiados en su día con la concertación de una operación de préstamo y que se han estimado susceptibles de reducirse sin merma en los mismos. Muchas gracias, señora interventora. ¿Alguna pregunta? ¿Alguna intervención? Señor Andrés. Sí, gracias. Pues en primer lloc dir que bé, que ens explicaren estos 115.000 euros de promoció per a l'ocupació en què consistien, per una subvenció que no arribava, que no estava clara, que finalment no sabien si anava a beneficiar els interessos del poble, però clar, fer una modificació de crèdit i uns diners que anaven destinats en principi per a la promoció de l'ocupació, no destinar ni un duro d'aixos 115.000 euros a la promoció de l'ocupació, pues mire, pues no ens pareix correcte. Quan destina a vostès, marquem prioritats per al poble gastar 84-90.000 euros en un skate park. Segueixen havent més de 1.500 parats en el poble, però la seva prioritat és fer un skate park. Pues miren, pues no ho compartim. Sí, si les coses anaren bé, si tots els comptes estigueren saldats, si tinguérem 0% de paro en silla, si tots aquests llocs de treball que estan creant vostès foren de qualitat, no foren contrats basura, no donaren estabilitat, no foren salaris baixos, etc. Tot això està que era solventat, pues sí, anem a fer un skate park, però perdonen que doni la meva opinió, i la meva opinió és que no és una prioritat i que vostès pues, marquen les seues prioritats, vostès són majoria, vostès voten a favor en el que vostès creguen, però assista a este servidor que representa una part de la població i dona també la seva opinió al respecte. Vostès gasten i gasten en allò que creuen que és prioritari per al poble, però jo i molts d'aquest poble creuen que vostès estan malgastant diners en el que no són prioritats per a aquest poble.
Ara vostès me diran que el paro ha baixat considerablement en este municipi. Sí, és de veres, però és que també ha baixat la població. En si ja tenim quasi 1.000 veïns i veïnes menys que no volen viure en este poble, per motius X. Impostos alts, més que en molts pobles, en van a tres pobles, menys creació d'oportunitats, quan n'hi ha a lo millor diners, en este cas, per a la promoció de l'ocupació, que podien destinar-se part per a seguir promocionant l'ocupació, no necessàriament en aquest projecte que no ha prosperat, sinó en altres finalitats, vostès no ho gasten ahir, vostès gasten els diners en un skate park. Doncs mira, l'skate park m'agrada la idea, però ja ho he dit antes. Si n'hi haguera 0% de paro, no n'hi haguera més de 1.500 parats en este poble, i si tots els llocs i això d'empleo que estan creant vostès circumstancials són puntuals, foren de qualitat. I a partir d'ahir nosaltres donem la nostra opinió, i la nostra opinió és esta. I si volen sentir més opinions, doncs me contesten i sentiran més opinions. Gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Fuster. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, tenim altra modificació de crèdits. Esta vegada, menys mal que no és per a pagar sentències judicials. Esta vegada, segons veig, menys mal, això ha dit. Així veiem el que ens diuen, que per a què se ho van a gastar, i volia un poc comentar en cada punt. El primer que veig és per comprar un cotxe per a la vigilància rural. La primera pregunta que em faig és si el cotxe que tenim ara és perquè se retira o és que anem a tindre en dos. Després m'ho contestaran. Veig que per a aquest vehicle se pressuposten 18.000 euros i m'estranya una cosa, i és que una de les parts en les que se va agarrar això és de l'altre vehicul, que eren 40.000, que era per a l'oficina tècnica. I veig 40.000 per a l'oficina tècnica i 18.000 per a vigilància rural, veig una diferència molt gran. Sé que dels 40.000 se'n gastaren menys, se'n gastaren 31.264, però 31.000 front a 18.000. I torno a insistir en el que vaig dir en el seu moment. Ni és cotxe elèctric, ni és cotxe a gas, ni és cotxe ecològic. I a veure si podien, i més en aquest cas, que és per a la vigilància rural, que podria ser un tipus de cotxe elèctric, per exemple, que no fa ningún tipus de ruïdo i que si és per a vigilar i veure com furten, doncs potser seria l'ideal per a poder pillar els lladres, que seria elèctric. En 18.000 és poc, però bueno, en l'altre vehicle eren 40.000. Entonces estaria a favor jo d'un vehicle, però en condicions. L'altre que se vol fer és l'skate park, que ho demanen els joves, segons ens han dit. Em pareix bé, em pareix bé. Mira si em pareix bé, que ja fa mesos que està aquí mirant-ho. Està aquí mirant la possibilitat de l'skate park. No ho vas tirar més avant, no ho vulgui menjar, perquè per presentar-ho i que t'ho aproven i que després no se faci, doncs potser me calli i així no se fa. Millor no dir-ho, així no millor. Però el que m'estranya és la quantitat, que primer era 90.000, ara s'ha modificat a 84.000, hi ha una rebaixa. Però jo puc dir-los que quan vaig estar informant-me al respecte del de Sueca, del de Padul, del de Corbera, del de Riola, doncs li puc dir el que valen. Des del mes econòmic, 18.000, a 50.000, 60.000, 70.000. Això és el que costen això. El més car, 70.000, m'imagino que serà l'IVA a part, estaríem parlant de 84.000, que casualitat que és el de si agarrem el més car, hi haurà més cars, per supost, però dels 4 que jo vaig estar mirant en el seu moment, doncs van des de 70.000 més IVA a 18.000 més IVA. Nosaltres agarrem el més car, com no sobra diners, doncs fem el més xulo que puguem fer per al poble. Ja dic que estic a favor d'un skate park, però gastar-se tant quan tenim altres coses prioritaris per a fer, altres coses que serien més importants. Respecte a la subvenció del Club Piragüisme no comentaré res perquè ja tenim un punt després i ja ho parlaré. I després ja, per últim, sistemes informàtics 6.000, immobiliari d'oficines 2.736. Més diners que tenim que afegir gràcies a, com diu el senyor Navarro, la Casa Blanca. No? Estem modificant, reubicant llocs i tenim que gastar-se més diners en mobiliari, gastar-se més diners en equips informàtics. I tot això pues, anar afegint-ho al compte de la modificació i el derribo de lo que és l'Ajuntament. Això és el que ens està portant. Totes aquestes coses, suma, que veurem al final quant ens costa si ho sumem tot. I tot això s'agarra de la promoció de l'ocupació. Molt bé. Hi ha coses que són interessants, però com bé dic, se podia haver gastat molt menys,
y esos diners invertirlos en lo que es realmente la promoción de la educación, de la ocupación, perdón. Gracias. Muchas gracias, señor regidor. Señor Navarro. Señor alcalde, ¿sí? Si me permite hacer uso del meu torno de palabra. Muchas gracias. A ver, les modificacions de crèdit és algo que és extremadament quotidià i familiar en totes les famílies, en totes les economies personals, i és que uno se fa una planificació en un moment donat i després, a mesura que se va desplegant els esdeveniments, el temps i, diguem, els gastos que uno té que anar afrontant, etc., pues uno va reestructurant. És una cosa de lo més normal en les economies, ja dic, familiars, particulars, però això també passa a nivell institucional. En el moment de fer un pressupost se fa una planificació determinada i després sorgeixen determinades necessitats, algunes sobrevingudes, algunes perquè se determina que, diguem, una reestructuració de prioritats. En aquest sentit, el senyor Andrés, Espanya 2000 discutís, no està d'acord en que se faci un skate park per als xiquets, la jovenalla i la joventut del poble, ho ha dit vostè, que no està d'acord. El senyor Fuster, de Ciutadans, és un poc més ambivalent, diu que l'escapar sí que li pareix bé, però que no li resulta una prioritat, perquè troba que hi ha coses més importants. I ho argumenta en una qüestió de preu. Bé, el cas és que, i clar, vostè ha intentat posar-se una espècie de medalleta, dient, ja ho dia jo, però jo no ho ha dit, perquè si ho dic jo ja és prou motiu que diga jo perquè no se faça. No? És una forma un poc xabacana de tratar de posar-se vostè una medalla. Vostè quan ve una bona idea se li vota a favor i se li reconeix. Però el que jo vull que vostè reflexione és la diferència entre una idea feliç que pugui vindre d'un representant inclús polític, que és molt respectable, i una participació ciutadana que engloba una multiplicitat de criteris, no només el d'una persona. I en aquest cas, el skate park va ser la demanda més global, més majoritària, amb diferència del procés que les regidories d'educació i participació varen fer amb els xiquets del poble, en el programa denominat de l'aula al carrer. D'ahí el skate park va ser tan aclaparadorament majoritària la decisió que este govern ha tornat a demostrar el seu compromís ferm i clar amb la participació ciutadana. I per tant ha assumit això com una prioritat, de la qual jo em sento orgullós de formar part d'aquest govern. I fixa vostè que diu, això no és una prioritat. I jo penso que això n'hi hauria que replantejar-se-ho. Perquè si vostè diu això, és tant com dir que el criteri o les demandes o les necessitats o les voluntats dels xiquets no compten. I això a mi em pareix que és digne de ser reflexionat. No sé si està vostè d'acord amb mi. Estem molt acostumats a que qui no vota o qui no paga no mana, i això és una cosa que ha de canviar. Els processos de participació en els xiquets moltes vegades a més ens revelen coses que els majors no veiem o que no reflexionem. No? I a més també viuen en el poble. O sigui, vull dir que els xiquets i les xiquetes del poble també fan ús del poble i tenen els mateixos drets a la convivència i al gaudir i al disfrutar del seu poble com el que més. Per tant, una demanda tan generalitzada entre els adolescents i dir que no és important me pareix una espècie de despreci. Que no siguin votants, senyor Fuster, no significa que no visquin en el poble, que no siguin veïns i veïnes com tots. No? I després, ja per acabar, el tema de que no s'està afavorint el treball des d'aquest govern, jo penso que és, bueno, per dir-ho suaument, és una incorrecció absoluta, perquè crec que està més que demostrat que aquest govern està treballant de debò per millorar les tasses d'ocupació, és a dir, reduir el paro en el poble, i això s'està veient, perquè evidentment és una de les preocupacions més importants de la població i la feina que s'està fent en aquest respecte és més que positiva, més que bona i més que reconeguda. No? Moltes gràcies. Senyor Navarro. Si vaya por delante nuestra más repulsa por la utilización de los escolares de nuestro pueblo para hacer política local. Vaya por delante. Y ya lo iremos explicando directamente la utilización de dineros públicos y niños y niñas de primaria para hacer política. Dentro de las escuelas, ya que ha salido, lo decimos. Sí, sí, lo decimos. Por cierto, yo estoy a favor de que todos los niños y niñas de este pueblo tengan el material gratis y los libros gratis de la escuela. Es más, aquellos que van fuera de nuestro municipio, que tengan un vehículo particular a su disposición gratis para que lo lleve a su centro escolar. ¿Habrá alguien que lo vote en contra? ¿Estaremos en contra entonces de eso? Vamos al tema.
En política hoy vamos a ver dos cosas importantes de dos grupos políticos o del gobierno. Y es, la política se basa en confianza y en mantenimiento de la palabra. No hace tanto tiempo que en este plenario, hablando de presupuestos, se hablaba del compromiso público de mantener una partida económica, por cierto, que cuando se dice ocupación, y se está utilizando mal el término, es para polígonos industriales. Vale, a ver si nos situamos todos a la hora de hablar. Porque todas estas partidas económicas salen de la adecuación de 150.000 euros de polígonos industriales. Por cierto, que esta es la segunda modificación de créditos que traemos. Con lo cual quiere decir que en 4 meses hemos podido modificar el presupuesto municipal inamovible hace 4 meses por ninguna partida en más de 247.000 euros. Con lo cual no ha hecho falta todavía utilizar la subida del IBI de los vecinos de nuestro pueblo. No ha hecho falta, porque resulta que ya 4 meses después hemos podido utilizar 247.000 euros para modificarlos, llevarlos de un lado para otro, para hacer gastos, unos más necesarios y otros que responden a capricho o a incumplimientos de este propio plenario. Entre las partidas rápidas que vemos es seguimos aumentando partidas de mobiliario, producto de obras innecesarias, reubicación de personal innecesario y todas estas cosas, como si el mobiliario anterior no valiese o en esa movilización de mobiliario hay que reponerlo nuevo, para ahí sí que tenemos. Es cierto que derribamos edificios públicos útiles, pero la oposición todavía, yo reclamo por este grupo, sigue sin un espacio público oficial para recibir a sus vecinos, pero derribamos espacios públicos, no importa. Pero vamos al tema. Los verdes presentamos a los presupuestos toda una serie de partidas. Una de ellas es una de las que ustedes traen hoy para modificar, por lo cual nosotros la votaremos en contra. No es de promoción económica, es 150.000 euros para adecuar los polígonos industriales de nuestro pueblo. Nosotros la traíamos, la proponíamos y, lógicamente, si ahora se modifica, nosotros votaremos en contra. Se haga lo que se haga con ella, porque igual que se puede sacar de aquí, se podría sacar de otra partida. Lo que nosotros queremos saber es si la modificación de la partida se la han explicado ustedes a los empresarios, con los cuales salen en las fotitos, porque nosotros hablábamos el sábado con alguno de ellos, y nos decía que no tenía ni idea. Pero ustedes utilizan las asociaciones, en este caso la ESI, para vender una serie de productos hoy, mañana retiro la partida, la pregunta es si se han reunido con la ESI para explicarle que de 250.000 euros que había para adecuar los polígonos, ustedes los han dejado en 101.000. Esa sería la pregunta, o 109.000. Han retirado y han dejado solamente para polígonos 41.000. Nos gustaría que nos lo explicase. Si se van a reunir con ellos, porque a tanta reunión de empresas, si a esos empresarios con los que se van reuniendo y vemos en las fotos, para eso sí están al día, para que los concejales de la oposición tengamos acceso al correo digital con los vecinos o interno, no hay tiempo. Pero queremos saber si a esos empresarios les van ustedes manifestando que la adecuación de los polígonos de nuestro pueblo se paralizan o quedarán disminuidas en la parte municipal en 109.000 euros. Eso sí que nos gustaría saber. ¿Y a cambio de qué se hace esto? Por seguir sentados todos ustedes juntos. La palabra que ustedes dan públicamente al municipio y al resto no vale nada. ¿Hacemos este tipo de propuestas hoy para ganar votos? Ya hemos entrado en campaña electoral. Ustedes sí. Señor Navarro, ustedes sí han entrado y se ha acabado el tiempo. Público. Ya lo veo ya. Muchas gracias. Después seguiremos. Venga. Señor Josep Melero. El empresari, si li dit a vostè això, és un mentirós o no s'ha enterat de la pel·lícula o no ha vingut a les reunions que fem a ESI. Veig a veure quins empresaris se relaciona a vostè, perquè les primeres persones que varen saber, efectivament, el que anàvem a fer en el tema dels polígonos industrials, varen ser els propis empresaris, com no podia ser d'una altra manera, que són els primers afectats. Després, una cosa que a mi sí que me sorprèn molt, no? L'obsessió que vostè ha agarrat en el tema dels espais públics, estamos tirándolos, espacios públicos y demás, a Casa Blanca, no sé cuántos. A usted le ha traicionado el subconsciente. Por dos razones. Una,
perquè quan s'acabi això probablement la legislatura estarà acabada i pràcticament nosaltres, els que estem a ser governant, ni tan sisquera, a lo millor, podem estrenar les instal·lacions. I per tant vol dir o que vostè no va presentar-se o que vostè ja dona per sentat que no eixirà. Claro, ja ha traicionat el subconscient. Perquè aquestes instal·lacions també són per a vostè, senyor Antonio. També són per a vostè, senyor Antonio. M'entén? Entonces vaig espaiant el subconscient que a vegades mos traiciona la cosa i bueno, pues tenim pues, aquest tipus de qüestions. Anem al tema, per a que ho sàpiga el poble. Efectivament, nosaltres, des de la Regidoria de Promoció Econòmica i el senyor alcalde, guardem 150.000 euros en una partida perquè teníem informació de que l'IBACE anava a traure una línia de subvencions per a la millora dels polígons industrials en l'Horta Sud. Un dels requeriments fonamentals era tindre creada aquesta partida per a que després la subvenció, si és a mitges, si és al 70, si és al 80 o si és al 100%, pogués entrar. Nosaltres en aquell moment no sabíem, ni tan sisquera, quan s'aprova el pressupost en novembre, va ser novembre-desembre, no sabíem exactament quina anava a ser la partida pressupostària que li va fer a dedicar a polígonos industrials. I guardem 150.000 euros. Malauradament, i dic malauradament, comencen a eixir notícies de que primer eren 15 milions d'euros per a l'Horta Sud, després 12 milions d'euros per a l'Horta Sud, després 8 milions d'euros, però ja no solament per a l'Horta Sud, era per a l'Horta Sud i per a l'Horta Nord, i finalment són 4 milions d'euros per a l'Horta Sud, per a l'Horta Nord, i per a València Capital, 4 en guany i 4 el que ve. A hores d'ara n'hi ha 192 projectes presentats en l'IBACE per 118 pobles. És a dir, anem a tocar a res. Anem a tocar a res. I això és la situació. Finalment, com que aquests diners no anem a poder gastar-los per a la cosa primogènia que havíem pensat fer, el que fem és agafar. En un principi agafem dos polígonos industrials, un per valor de 50.000 i l'altre per valor de 45.000. Un el polígono de la Liaga i l'altre el polígono de l'Alteró, però quan anem a presentar els projectes ens diuen que és millor que enguany solament tenim al polígon industrial de l'Alteró i que en cap cas ens van a donar més d'allò que posem nosaltres, en aquest cas 50.000 euros, i que ja veurem. És a dir, que li va fer en 4 milions d'euros per als polígonos que van des de Silla fins a Pujol, pues poden vostès imaginar el que se va poder fer, no? Bueno, així i tot, segurament a Silla vindran 100.000 euros per a la millora de la il·luminació, per a la millora de la senyalítica horitzontal i vertical, per a la millora, bueno, de la jardineria, d'aspectes del polígon industrial, que era el nostre compromís. No és aquell que nosaltres voldríem, efectivament no ho és, però és el que hi ha damunt de la taula i el que hi va fer mos deixa fer. I per tant, senyor Antonio, a partir d'ahir els diners estan damunt de la taula i se fan aquelles coses, en aquest cas, les que els xiquets han demanat, que són les que van. És que ho han demanat ells. Pues nada. Nosaltres, claro que governen els xiquets, per què no? Per què no? Per què no poden governar els xiquets? Claro que sí. Claro que tenen que governar els xiquets. Els xiquets són el futur. Els xiquets saben perfectament el que volen. Les actituds autoritàries i paternalistes som les que nosaltres no volem. Les que nosaltres volem són les de participació de totes les persones, incloses els xiquets. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Serafín Simón. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, agraeix al senyor Melero l'explicació de la subvenció i en el sentit de per què se crea la partida. Bé, vostè ha contat la història de la conselleria, doncs un fracàs més de la conselleria de comerç en matèria de polígons industrials, perquè queda molt bé vendre la moto de cara als mitjans de comunicació, de que n'hi ha que invertir en polígons, i poquet a poquet pues, ha anat desinflant el globo i al final han deixat misèria per a tota l'Horta. L'Horta no. De fet, me'n recordo en aquell pleno que vostè molt il·lusionat venia després de que deixés subvenció
que aconseguirem de la Diputació de València de 800.000 euros, de que s'anava a aconseguir 1 milió d'euros per a Silla, per als polígons. I comptava molt il·lusionat i pues, des de la Generalitat, aquesta il·lusió que tenia vostè, pues, li se n'anava per terra. Però bé, centrant-se ja en el tema, li agraïs perquè, sabent això, teníem el sentit del vot definit entre l'abstenció i l'aprovació d'este punt per el tema, sobretot, de la partida esta dels polígons industrials. Entonces, li puc confirmar que després de sentir les explicacions anem a votar a favor de la proposta. Considerem que és una llàstima, que és una llàstima perquè en el plenari dels pressupostos de les 5 partides que se porten així, 3 partides les proposa el Partit Popular en els pressupostos per aprovar-los el pressupost municipal. Podia haver sigut un fet històric, com moltes vegades vostès hi ser en premsa, però sí que un fet rellevant de que de 17 consejals de l'Ajuntament, pues 14 aprovaren els pressupostos de Silla, una cosa que haguera sigut insòlita. 3 mesos, pràctic 4 mesos després, les propostes que portava el Partit Popular vostès les porten així, per això dic que és una llàstima que aquestes propostes com l'adquisició del vehicle de la vigilància rural, que vostès votaren en contra de la proposta del Partit Popular, aquesta proposta de la construcció de l'Skate Park, que vostès s'abstingueren perquè era evident que no podien, encara que vostès ara li donen els mèrits als xiquets, me pareix molt bé per a no ficar el Partit Popular pel mig, s'estingueren que estindren, els vots a favor de l'oposició, traguerem aquest punt a favor en el plenari, i la subvenció al Club de Piragüisme, que en el plenari dels pressupostos a proposta del Partit Popular vostès votaren en contra, ara van a votar-la a favor d'incluir-la en els pressupostos. Per tant, estem d'enhorabona, estem contents de que vostès hagin recapacitat a les propostes del Partit Popular i pues, sempre n'hi ha alguna partida que no és del nostre agrado, com bé han dit els companys, en el tema del mobiliari, però tampoc poden ser tan exquisitos i per aconseguir unes coses pues, també n'hi ha que cedir en unes altres. Entonces, sempre hem estat l'altra partida que portaren vostès també, l'altra modificació de crèdit, me pareix que s'abstingueren perquè n'hi havia partits de mobiliari, en aquest cas n'hi ha que cedir i votarem a favor de que vostès, pues, aquests 2.700 euros s'incluïsquen així. Després, els altres 6.000 euros, supon que són per a temes informàtics, per a millorar la informàtica de l'Ajuntament, que tants problemes s'està donant últimament. I, pues bé, són partides inicials, el que comentava el company de Ciudadanos, de les partides de 84.000 euros per la construcció de l'Skate Park. Jo supon que no costarà aquests diners, sempre ho han vist en totes les obres que s'estan fent des de l'Ajuntament, se prepara un projecte, se traurà potser per 84.000, però les empreses, en tal de quedar-se les obres, pues, realitzen baixes molt importants i segur que estarem parlant pues, que potser en 50 o 60.000 euros pues, se construirà l'skatepark. En el tema de la vigilància rural, pues, lo mateix, són partides inicials que després segur que se vindran reduïdes, al igual que passa en aquests vehicles que se compraran de l'Ajuntament. Per tant, com sempre ha dit, el pressupost de l'Ajuntament és viu, ara potser han reduït la partida de millora de polígons industrials, però d'ací 3 mesos pues, porten una modificació de crèdit i l'augmenten. O sigui que el paper és molt sofrit i en aquest cas pues, ja ho han vist, porten 200 i pico mil euros modificats del pressupost inicial que vostès portaren. Per tant, me reafirmen que estem d'enhorabona, una llàstima que aquestes 3 propostes que portàvem fa 4 mesos, vostès en el seu dia les votaren en contra perquè consideraven que era el seu pressupost, no volien que ningú membre de l'oposició entrar a formar part en el seu pressupost i la veritat és que, com bé vaig dir en el seu dia i ja ho he dit abans, és una llàstima que membres de l'oposició no aprovaren el pressupost en el seu dia. Moltes gràcies, senyor Simeón. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, Serafín, si el paper és sofrit, però la bo d'això és que està gravat. I si repasses
la intervenció d'aquest dia, perquè jo ho he fet, l'he repassat. El skate park se proposà, no se posa en votació perquè no n'hi ha una determinació, no sabia el que costava, no n'hi ha una votació sobre el skate park, no n'hi ha, n'hi ha una proposta que a veure si s'estudiava i demés. I del vehicle i del tema de la piragua, este regidor te va dir que ho tenien en compte i que intentarem fer-ho l'antes possible. I està gravat. I perquè no puc ensenyar en un mòbil, perquè és per el temps i demés, però publicaré aquest trosset en la meva xarxa social perquè se veja quina era la voluntat. I el moment que s'ha pogut fer, s'ha fet. Perquè són coses de sentit comú, no és que siga res de l'altre món. Per què no un vehicle elèctric, senyor Fuster? Pues perquè el vehicle de la policia rural està rodant pràcticament 14, 15 hores, inclús de vegades més, la càrrega d'aixòs vehicles encara estem precari, i a més ho fa per camins on un vehicle elèctric patís, sofrís, i per tant la tecnologia encara no aguanta. Si vostè fica un vehicle elèctric per la marxal, li va durar la bateria dos hores i el cotxe dos dies. I per tant, pues, bueno, se compra este perquè l'altre està obsolet, cada dos dies estan en el taller, s'estan gastant 1.000, 2.000 euros i per tant pues, n'hi ha que modificar i comprar un vehicle nou com em van comprometre en este plenari. El tema de piragua, pues, bueno, el batirem després, però n'hi ha una obsessió compulsiva en el mobiliari i lo de la Casa Blanca, ara està el senyor Fuster ja li diu Casa Blanca a la reforma de l'Ajuntament, està copiant el model del senyor Desverts, que per a vilipendiar una obra li diu que és la Casa Blanca. Home, pues és molt relatiu, senyor Navarro. Si algun dia governa i torna a tindre quatre assessors, ahir per almenys li cabran. Ara que està més ample i més despeja tot, ahir li podran cabre. Si algun dia governa, torna a tindre quatre assessors, ahir li caben. Veu com al final pot ser que li vinga estar bé? Claro. Si el mobiliari que s'està comprant ara és exclusivament per a les persones que han vingut noves en els projectes que la Generalitat ha pagat de serveis socials. Tenim gent de l'Empuji treballant en diverses oficines d'ací de l'Ajuntament i no tenim suficient mobiliari per a elles. No podem ficar-les en una caireta i una tablilla a escriure ni a fer res absolutament. Per tant, el mobiliari està més que justificat. 2.000 euros, 2.500, entre 10-12 persones, i veuen vostès aquells, no? No poden treballar la gent en precari. I vostès, d'una modificació d'aquest tipus, si fiquin els 2.000 euros. Pues bueno, si vol que la gent treballi a gust, li tenen que donar mitjos i medis. Jo estic content de la modificació perquè al final, bueno, pues, els crios parlaren i tingueren molt clar el que volien. Jo no entenc per què no se vol que se participi aquest tipus de gent que són el futur, perquè això és fer una escola de democràcia, és tirar entre tots, és adjudicar els recursos, al final pot ser positiu. Jo no crec que sigui fer política. Política és fer el que fem així, el que fem en altres llocs, però no ahir, on ells busquen i trien, i per tant considera que molts nanos d'aquest poble volen representat el seu somni, els diners que finalment s'adjudiquen. I al respecte del que valen els skate parks, home, jo no sé Riola les habitats que tindrà, o Corbera, però assegure que són la dècima part de Silla, i tindrà un skate park en arreglo al poble que tenen. Si tenen 30 xiquets, 40, 50, doncs tindrà un skate park a les seves condicions. En si ja n'hi ha 2.000 i pico xiquets. Si fem uno de 7.000 euros, pues bueno, no podran entrar ni a turnos. Per tant, jo penso que tot s'ha fet en criteri, en bona voluntat. I escolte, si no els agrada la proposta, pues ho sent molt. Agraeix que el Partit Popular que hagi aplicat el sentit comú, perquè al final ha sigut coherent amb el que va expressar en el seu moment. A vegades les coses no poden ser en el seu moment, sinó que tenen que ser més tard. Nosaltres teníem clar aquest compromís també, senyor Serafín, i per tant ara el portem a terme. Això és el que n'hi ha. Jo comprenc que moltes d'aquestes coses, a part de l'oposició, no li agraden. I no li agraden no perquè siguin males per al poble, sinó perquè són males pels interessos d'alguns. I això, doncs, bueno, cada un que apliqui la política que tingui a aplicar, perquè justet té temps d'un any, això ho juzgarem. Moltes gràcies, senyor regidor. Passem a un segon torn de paraula. Senyor Andrés. Sí, gràcies. A veure, així n'hi ha un problema i és que el trípode de tres partits han agarrat la mala costum de tergiversar les meves intervencions i de posar paraules en la meva boca que jo no he dit. Però com vostès diuen sempre, és que està gravat.
és que de sobre se sap el que jo he dit i el que no he dit. I li demanaria al poble que veu els plenaris que estiguen pendents de lo que jo dic i de lo que vostès diuen després que jo dic que no ho he dit. Perquè en ningú moment he dit que estigui en contra d'un skipper, sinó que no és prioritari. I mentre el poble tinga més de 1.500 parats, no serà prioritari. I mentre els puestos i els llocs de treball que estan creant vostès siguen de contrats basura, inestables i no donen ninguna seguretat en el futur a aquesta gent, no és prioritari. I el quotidià en les famílies és modificar l'economia i els gastos, senyor mestre. Així és. Una família creu que va gastar els diners en això i després els gasta. Però el que no és quotidià i és irresponsable és que la família gastarà diners en parranda, en folklore i en cerveses i deixarà de pagar la llum, el menjar i l'aigua. I això és marcar prioritats responsables. Això és marcar prioritats responsables. Primer se paga la llum, l'aigua i se compra menjar. I això és el que passa en aquestes més de 1.500 persones, veïns i veïnes d'aquest poble que no tenen lloc de treball. Vostès van a gastar-ho en una decisió que supostament han pres els xiquets i no van a gastar-ho en que aquestes famílies puguen optar a un lloc de treball, ajudes, etc. etc. I això és la nostra, postura. I això és la nostra postura, aplicar el principi de responsabilitat. I senyor Navarro, lo que a usted le repulsa ahora sobre la utilización de la política y adoctrinamiento de este gobierno en los colegios es algo que nosotros venimos denunciando desde el principio de legislatura. Pero se ve que tanto decirlo al final le ha hecho eco, o para algunas cosas sí y otras no. Pero esto es algo que está bien documentado y también grabado en las sesiones plenarias. Y así lo hemos manifestado, ¿no? ¿Cómo han utilizado ustedes los colegios? Y a los niños, a los más vulnerables, para adoctrinarlos con las brigadas internacionales, con charlas, con charradas, con estos son los buenos y estos son los malos, con no a los toros y a los toros, con cositas así ustedes aprovechan de los niños. Esa es la política, esa es la seva política. S'agradarà més o menys, però és aixina. Ho faran conscient o inconscientment, però és aixina, estan fent-ho. I el poble ho sap. I a molts pares no els agrada, Moltes gràcies, senyor regidor. Acaba el seu temps. Sí, bueno, no m'he deixat continuar. No li he dit, no, és que el reglament és per a tots igual. No se poden fer així discriminacions. Ni a vostè, ni a mi, ni a ningú. Senyor Fuster. Sí, gràcies. Primer jo li volia contestar al senyor mestre una bona manera de ser polític, diguem, xabacano. Vostè sap el que significa xabacano? És el que m'ha dit de la meva intervenció. Xabacana. Pues mira el que és grosera. Això és el que diu el diccionari, que és grosera. Jo crec que la meva intervenció pot ser moltes coses, però grosera no. I si vol, escolte, perquè pareix que així en el plenari no escolta l'oposició. Després diu el que vol i ja està, però escoltar no escolta. Jo en ningú moment dic el que està dient vostè. Jo he parlat de lo dels xiquets, és el primer que ha dit, que sé que era una petició dels xiquets d'una enquesta o de el que havien presentat. És el primer que ha dit, que era dels xiquets i que estic d'acord, per això ha dit que jo ja estava, antes de que votaren els xiquets, perquè sabia que era una inquietud i jo ja m'havia informat. Si vols, per així, després li puc ensenyar fotos des de gener del 2017, que ja estava darrere d'un skatepark. I el que estic en contra és en lo del preu. Me diu el senyor Cuenca que, claro, Padul no és silla, vale. El de Sueca són 60.000 euros. Sueca té 28.000 habitants. 10.000 més que Silla. 10.000 més. I un pressupost menor per a l'escape. Jo dic perquè també puc comparar. Està clar, també l'he dit que n'hi ha de 18.000. 18.000 a lo millor és d'un poble de 5.000 habitants. Jo sí que estic informat al respecte. I el que també li tinc que dir és, sí, lo dels vehicles elèctrics, que no funcionen, que encara per aquestes coses no estan bé. Pues jo el que tinc que dir-li, pues lo mateix, informes, jo sí que m'informe. Jo sí que en Diputació, quan ha organitzat algun event sobre vehicles elèctrics, de com en els ajuntaments se poden invertir en aquest tipus de tecnologia, jo he estat allí i m'ha informat i no me pot dir que és que la tecnologia encara no està bé.
Este cap de setmana, el dissabte i el diumenge, en la plaça de l'Ajuntament estava ple de vehicles elèctrics. Entonces, sí que se pot, és voluntat. Així estem en un ajuntament que estem en el pacte dels ajuntaments per el medi ambient i per l'ecologisme. Estem dins d'aquest pacte, però menys canviar leds, jo crec que poquet fem al respecte. Gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor mestre. Sí, gràcies, senyor alcalde. A veure, senyor Fuster, li demanaria un favor. Anem a baixar un poquet el to, perquè tensar la situació, pense que no li beneficia a ningú. Jo li demano disculpes d'entrada, ¿vale?, si l'ha molestat que utilitzi la paraula xabacana, però jo no he dit que vostè siga xabacano, ni que la seva intervenció siga xabacana. El que jo he dit exactament és que vostè ha intentat posar-se una medalla de forma xabacana. Cert que la paraula pot no haver sigut el més adequada possible, podria haver dit de forma il·legítima. ¿Vale? Ho deixem ahí i ja està, ¿vale?, i no entrem en aquestes tensions innecessàries. A veure, jo pense que fer un procés de participació en els xiquets no és utilitzar-los políticament, és fer política de la bona. És a dir, és fer política inclusiva que inclou el criteri de tota la ciutadania, no només dels que voten, sinó també dels xiquets i de les xiquetes, i que el seu criteri també compta. Em sembla que és algo molt important. Fer política és jerarquitzar prioritats, i això se fa en base a uns criteris. I aquests criteris poden ser estrictament representatius, és a dir, el que els polítics decidim així, o poden incloure el criteri ciutadà, i això és participació. És participació ciutadana, i això és política. Ara, no és partidisme, perquè quan se fa un procés de participació és transversal. Ahí poden participar des de Votants d'Espanya 2000, Ciutadans, Els Verds, el PP, PSOE, Compromís, Esquerra Unida, Si en Democràcia, Podemos, qui siga. I això és la fortalesa i la potència que té la participació ciutadana. Per tant, que el Partit Popular, que se podria posar la medalleta de forma menys il·legítima, perquè efectivament aquesta proposta la duia com una esmena pressupostària, ho hagi plantejat, el que vol dir és que efectivament el PP estava recollint una demanda que era molt present en la població. Ara bé, perquè tinguem una certesa que això realment és una prioritat ciutadana, que millor que un procés de participació. Perquè un representant pot estar atinat o no atinat, però quan un ajunta la diversitat cognitiva de moltes persones, aleshores de forma estadística, deixen les prioritats reals. I això és política intel·ligent. Jo convido a tota la ciutadania al procés de participació que culminarà en el que respecta a l'Escape Park. A veure exactament quin dia organitzem. En principi probablement siga este divendres, no l'altre, el divendres de la setmana següent, i farem un procés de participació per acabar d'arredonir un poc el disseny definitiu de lo que serà Escape Park, que ahí estarà convidat tot el món, vostès també, i arredonirem aquest procés participatiu d'una forma fantàstica i meravellosa. I tots contents, vull dir, si és que així no es tracta de disputar-se per les medalles, senyor Fuster. Si així estem tots treballant per al poble. Moltes vegades a mi em dona la sensació que el problema seu, de l'oposició, és que no estan fent política en una visió de poble. En compte de tenir una visió de poble, vostès tenen una visió de plenari, com un embut. No? Vostès venen en la visió de a veure quina performance tenen així en el plenari, en compte d'estar pensant en quina proposta de poble poden vostès defendre. I per això potser caiguem en tensions innecessàries o en propostes que no van massa més enllà. Per acabar, si m'he quedat temps... No li queda temps, senyor regidor. Passem 5 segons. I responsable és no comprar-li xovets a xiquets. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. El dia que toque parlarem de la utilització dels escolars per a fer política en el nostre poble. Ara toca de si la Casa Blanca està bé o està mal. Mira, quan siguem 3 o 4, ja veurem què fem. Ya veremos qué hacemos. La pena es que además hagamos una oficina de turismo nueva, pagada con impuestos de todos, para una empresa privada. También eso es malo y lo criticamos. Igual que criticamos el AVE, y el día que tengamos que subirnos, pues no nos quedará más remedio, pero criticábamos la destrucción del territorio para hacer el AVE. Y a usted le parece bien, a nosotros no. Lo que nos parece fuera de toda duda es que hace 4 meses nos pidiesen el apoyo para 150.000 euros para polígonos industriales, y teníamos que votar eso porque era necesario, imprescindible, bueno, obligatorio. Y si no lo votábamos, éramos malos. Y hoy ustedes pueden quitar 109.000 euros de esa partida y si la dedican a otra cosa y se lo criticamos, entonces somos malos. Es decir, somos malos siempre, cuando no les votamos y cuando les votamos. Ustedes lo publicaron en el punto. Ustedes han salido. Mire, usted
decía si se traía el WhatsApp ese o no sé, que me iban a enseñar hoy a ver qué era lo que ustedes habían dicho de eso. Y por eso le hablaba de que la palabra seguramente habría que respetarla. Y en este plenario... Y un otro compromiso que se aporta a usted. Y es que 150.000 euros casi que no os donen la subvención, es destinaremos a polígonos. ¿Queda grabado? Bien, había más. Pero como este es el que venía... Hombre, es un poco sesgada, le agradezco que la ponga toda. Sí, el trozo. Hombre, podemos poner, pero a mí me quedan 20 segundos. Ustedes que tienen más tiempo, dedíquenlo si no utilizan la red municipal. Lo que les digo es que el compromiso que había por parte de ustedes era que independientemente de la cantidad que viniese, o ninguna, este ayuntamiento de sus presupuestos para los polígonos industriales ponía 150.000 euros encima de la mesa. Lo absurdo es que ustedes no lo hagan. Que hace 4 meses esa palabra iba a misa y quedaba grabada y hoy día esa palabra no tiene ningún valor. Eso es lo absurdo en política y eso es lo que nosotros le criticamos. Que después se puede dedicar a otras cosas, hombre, faltaría más que se dediquen a otras cosas. Pero lo que primero que tenemos que entender es que si ustedes hace 4 días hablaban de presupuestos y hablaban de inmovilidad y hablaban de polígonos y hablaban de empresarios, sigan manteniéndolo. Y si tenemos que echarle la culpa a la consellería de que es muy mala, que ha incumplido el millón y pico que nos prometió, hagámoslo. Pero nosotros, en la partida que es nuestra, en aquella que nos hemos comprometido con los impuestos de nuestros vecinos, mantengámosla. Mantengamos la palabra también en política. ¿Que a ustedes les parece bien cambiarla? Perfecto. Nosotros se la reclamamos. Y además, ¿por qué le decíamos que votábamos en contra? Porque nosotros esa propuesta se la habíamos hecho. Nosotros lo llamábamos polígonos y ustedes lo llamaban promoción económica. Era la misma partida. Si ustedes la modifican, nosotros votaremos en contra. Muchas gracias, señor Navarro. Señora Sánchez. Jo sí que vaig intervenir en la línia de defensar el treball que hem fet en el programa de l'Aula al carrer. El senyor Antonio Navarro, portaveu dels Verds, ha fet una acusació molt greu. Ha dit que hem utilitzat els escolars per als nostres interessos polítics i res està més lluny de la realitat. Sí que li agradaria al senyor Antonio Navarro que sol·licitara l'informe de valoració tant dels escolars com dels claustres docents, com de l'equip tècnic que ha estat fent aquest programa, sobre el que és que estem així sentats, jo com a regidora d'Educació, el regidor de Participació Ciutadana Salva Mestre, hem estat completament al marge perquè han seguit una metodologia activa, pedagògica, que precisament defen aquests valors que vostè s'ha adherit abans, d'empoderament dels xiquets i de les xiquetes, de valors democràtics, de participació, que els ha ensenyat el funcionament d'un ajuntament, com funciona un plenari, com se prenen les decisions, tot a través d'una metodologia centrada en el treball cooperatiu i col·laboratiu i el treball en equip i dinàmiques de xoc. Per tant, crec que parlar de que hem utilitzat els xiquets i les xiquetes per als nostres interessos és una falsedat, és una acusació molt greu i sí que li agradaria, ja no que em demani aquesta informació a mi, sinó que vagin els professionals, una pedagoga, l'equip tècnic de joventut i després tots els tutors de sisè de primària del municipi que han estat participant en aquestes sessions, supervisant el treball, i que han quedat molt contents en la implementació de tot el programa de l'aula al carrer. Per tant, sí que li demanaria que se retractara amb aquestes acusacions i que primer se documentara i que si té algun problema de com s'ha pogut desenvolupar l'activitat, ens ho comunicara. En tot cas, sí que hauré de dir que en altres municipis es fan programes molt semblants de participació de la infància, que realment consistissin en crear un plenari de xiquets i xiquetes junt a l'alcalde. Nosaltres en tot moment hem volgut que els xiquets i les xiquetes no tingueren ningú representant polític, sinó que ells mateixa crearen el seu propi plenari, cada escola ha tingut el seu plenari, on realment els regidors i les regidores del govern i de l'oposició han estat invitades a vindre ahir, a sentar-se de públic i a escoltar-los, que vostès han estat invitades i invitats i no han vingut, perquè no han volgut, igual que el dia de l'entrega de propostes, i que ha sigut un procés pedagògicament molt atractiu, molt interessant, molt innovador, que la Universitat de València, a nivell de la Facultat de Magisteri, s'ha interessat
i del que ens podem sentir molt orgulloses i molt orgullosos d'haver-lo posat en marxa en el nostre poble. Jo, com a regidora d'Educació i Infància, sí que li demanaré a Antonio Navarro, el portaveu d'Esverge, que reflexione molt abans de fer acusacions que no tenen cap fonament i que estan basades en la mentida. Moltes gràcies. Senyor Simeón. Moltes gràcies per acabar. Bé, jo simplement no vaig a repetir-me més, però sí que no recordo molt bé les seues paraules, senyor Ivan, però sí recordo molt bé les propostes i el que votarem. De fet, afortunadament la tecnologia la tenim al alcance d'un dit i en un moment he entrat en la web de l'Ajuntament m'he descarregat l'acte del plenari, les 9 propostes que el Partit Popular presenta i la proposta número 9, que està en la pàgina número 7, és molt clara. Esmena número 9 al pressupost. Dins de la partida del capítol 6, inversions reals, renovació de xocs infantils i mobiliari urbà, voldríem que el govern adquirisca el compromís d'ubicar una zona per a skate anomenat skate park. Simplement era el compromís perquè varen dir que no n'hi havia. Somet a la votació, es produeix el resultat de 7 vots a favor, Partit Popular, Verds i Ciudadanos i 10 abstencions. La resta de la corporació, per tant, esta proposta sí que se vota, vostès en el seu dia no volgueren adquirir el compromís i ara adquirixen, simplement és això, pues estem d'enhorabona, el poble se les felicitarà, els xiquets se felicitaran i simplement pues ja està, però afortunadament el negre sobre blanc el que s'escribe se lee. Per tant, repetisc, va ser un dia que podia haver sigut històric per tindre molts regidors que en el seu dia haguem aprovat el pressupost municipal i per no acceptar cap de les 9 propostes que presenta el Partit Popular, pues, desgraciadament pues no se pugui portar a terme. Sin embargo, en esta modificació de crèdit repetim que votarem a favor de la proposta. Moltes gràcies, senyor regidor. Vaig agarrar el torn de la paraula del grup socialista. Volia contestar-li, perquè així s'ha parlat, com bé diem, no estem parlant ara de promoció d'ocupació, que estava dient el senyor d'Espanya 2000, sinó que és de polígonos, pur i dur, quan estem parlant d'aquesta partida pressupostària. I jo de veres que el desconeixement pot ser per ignorància o pot ser cinisme. Jo entenc que per ignorància no, perquè el conec a vostè, i quan t'està dient les coses, vull pensar que no és per ignorància, per tant, jo crec que és cinisme pur i dur, perquè dir que és des d'aquest ajuntament que tenen gran empleo, paraules dites per vostè, que després diu que li fiquen paraules en la seva boca i tot això. Empleo precari, empleo basura, empleo inestable, estava dient vostè. Mira, el primer que li tinc que dir és que desconeix vostè la realitat d'aquest poble, no sé vostè si és que ja no està vivint així en aquest poble o per on para, però la realitat la desconeix per complet i si la coneix, entonces té vostè un seriós problema. Mire, este consistori, el que és este equip de govern, creguem que a la persona n'hi ha que dignificar-la. I per a dignificar a la persona el que n'hi ha que fer és donar-li faena. I donar-li faena en un sueldo digne. I des que entrarem així, varen dir, i vostè ho sap, per això més sap mal que vostè ho diga, perquè vostè molts coneguts que han treballat en l'Ajuntament, que tots els que treballen en aquest Ajuntament no cobren menys de 1.000 euros. I vostè ho sap, des que està aquest equip governant. Quan així s'està cobrant 200, 300, 400, treballant una hora al dia, treballant 3 hores al dia, treballant un mes, i així no n'hi ha ningú que no treballi en aquest Ajuntament que treballi 3 mesos com a mínim cobrant 1.000 euros com a mínim, dignificació com a mínim de la persona. Sabem que no és molt, però per lo menos, ja que tal se dus un sueldo digne a casa, que són 1.056 euros. Quan diu això, de veres que me molesta, li ho dic en sèrio. Li ho dic en sèrio perquè crec que vostè sap de lo que estem parlant. Quan aquest equip de govern, quan aquest ajuntament ha creat en l'any 2017 185 puestos de treball, 205 en el 17 i acabarem en el 18 en 245 puestos de treball, en 5.100.000 euros que endú de Conselleria de Diputació de fondos propis que queden en este poble perquè van al sou de gent que tota és gent del poble. I que vostè diga això, de veres que jo a vostè de vegades, antes de dir les coses, hauria de reflexionar. I per ignorància, no les diga. No les diga. També volia dir-li, en el poc de temps que me queda, volia agrair-li al senyor Simeón el seu sentit comú, com bé li deia el meu company,
per el vot a favor que fa de la proposta. Això és una bona praxis de política i tot el que té al costat vostè és una mala praxis de política. Moltes gràcies. Anem a votar la proposta. Vots a favor? Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Mala praxis. Anem al següent punt, concessió subvenció nominativa Club Piragüisme Silla. Aprovació. Este punt està més que trillat. Alguna pregunta al respecte? Senyor Fuster? Sí, la pregunta és senzilla. Les obres les licitarà l'Ajuntament o les tindrà que contratar directament el club? Les tindrà que contratar directament el club. Alguna pregunta més? Alguna intervenció? Senyor Andrés? Sí, gràcies. I finalment, perquè aquest punt ve al fil de les modificacions de crèdit, pues, han fet també una encosta per a decidir. No és una pregunta, és la forma de dirigir-me a vostès. Han fet vostès alguna encosta per a decidir això? Qui ho ha decidit? Li han preguntat només als de Piragua? Li han preguntat només als xiquets si volien un skate, perquè no li pregunten al poble sencer si volen que es baixin els impostos, i veuran vostès, el regidor de Participació Ciutadana, quin èxit d'enquesta que tindrà. Serà la més exitosa de tota la seva legislatura, li ho garantisse. Sí, és de veres que el club de piragüisme necessita unes millores en les seues instal·lacions, si és de veres, i aquesta ironia que he utilitzat abans, en l'inici d'aquesta intervenció, era simplement per a acabar, no?, la intervenció del punt anterior. Per lo demés, dir al senyor alcalde que ni desconec, soc d'aquest poble, visc en aquest poble molts anys, i me ratifiquen el que he dit. Els contractes de treball que vostè està creant en l'Ajuntament no són contractes de qualitat? Vostè... Senyor Andrés, acabe el punt este o... Sí, sí. Jo no tinc res de debatir amb vostè. És que este punt no toca. Vostè se creu que pot parlar i... No, és que vostè no pot parlar del punt anterior. No, vostè el que no vol és que jo li conteste. No, perquè vostè té un torn... Mire, és que això funciona així. Ja li he contestat. Senyor Andrés, això funciona així. Vostè parle jo. I després parla vostè i després parle jo. Ja ha acabat jo, dixe punt, i s'ha acabat dixe punt. I ara tenim un altre punt. Senyor Valentín, vol vostè intervindre? Senyor Fuster? Sí, gràcies, senyor alcalde. Bueno, una bona notícia per al Club de Piragüisme de Silla, per un club important que tan sexis porta al poble, que porta el nom de Silla per tota Espanya, i que rara és la setmana o cada dues setmanes que no tenim alguna notícia de lo que ha guanyat. Una bona notícia perquè els vestuaris porten la tira de temps, anys i anys, fets un asco, insalubres, i ja era necessari. Sé que hi havia problemes i m'alegre que se puguen fer. Però en que m'alegre que se puguen fer, no puc votar a favor. I tinc que explicar el per què no puc votar a favor. No puc votar a favor perquè tot això se basa en un conveni que no l'he vist, un conveni que crec que encara no està fet, estarà plantejant-se, però no el tenim, en l'oposició no el tenim, i per tant no sé el que diu aquest conveni, que és el que hi ha que fer per a poder recibir aquests 25.000 euros i justificar-los d'unes obres dins del Parc Natural de l'Albufera, d'unes obres privades que es van a fer en diners públics, i que no tinc ningú detall. L'únic que tinc és que se li van a poder concedir 25.000 euros i m'alegre. Però poder votar a favor d'una cosa que no conec i que no he vist les peculiaritats d'aquest conveni, doncs implicaria que si al final hi ha algun problema legal en el parc natural o en el tipus de contratació o en el que siga, jo també seria culpable. I com vostès ho sabran el que van a firmar perquè estan preparant el conveni, doncs me pareix bé que ho voten a favor perquè estan fent-lo vostès, però mentre jo no ho tinga és impossible que voti a favor, per tant m'abstindré, perquè
sí que estic a favor de que se faci això, però clar, tindria que tindre més datos per a poder votar a favor. Mentre més tindré. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor mestre. Sí, gràcies, senyor alcalde. Pues era un punt en el que jo no anava a intervindre, però quan se banalitza d'aquesta forma el que és la participació ciutadana, senyor Andrés, vostè està evidenciant la seva poca o superficial comprensió política del que és la participació. O sí que la comprèn i fa simplement un discurs, diguem, banalitzador i caricaturesco, no? La participació en les societats complexes no poden pretendre estar votant tot en cada moment. O sigui, que tot el món vote tot sempre. Això és impossible. Els mecanismes de representació probablement siguin imprescindibles, però hi ha un país, per exemple, que pot considerar-se modèlic en participació en alguns aspectes, no en tots, que és Suïssa, que combina perfectament la representació, el fet que hi hagi polítics que representen, en uns mecanismes molt potents de participació directa de la ciutadania. Això què significa? Significa que representants estan ahí per a fer tot allò que la gent en la seva vida quotidiana no té temps o no té ganes, però que hi ha uns mecanismes per a que sempre que se vulga, qui vulga, puga intervindre en política fins al tot el que vulga, des d'anul·lar lleis, des de votar lleis per damunt dels parlaments i reformar la Constitució i canviar-la també per damunt dels parlaments. Per tant, si la participació la banalitzem perquè a cada decisió que se prenga des de les institucions representants, si diu, això també ho ha decidit en una enquesta popular, vostè no està volent entendre res i està donant una imatge distorsionada de lo que és la participació. La participació ciutadana el que intenta és monitoritzar el criteri ciutadà per a detectar les prioritats més patents o més presents en la ciutadania. Estem lluny d'una cultura política participativa com la de Suïssa o la d'altres llocs. Jo parlo de Suïssa perquè sempre que se parla de participació hi ha molta gent que, diguem, ho ridiculitza com si fossin coses, no sé, de països tercermundistes o què sé jo. I Suïssa és un dels països més avançats del món i que combina perfectament el paradigma representatiu en el paradigma participatiu. Se pot fer inclús millor que Suïssa, però ja és un model molt, molt interessant, no? Per tant, no sé, jo trobo que en la batalla política el millor, bueno, vostè no té més armes quises, però des d'un punt de vista de la responsabilitat en la transmissió a la ciutadania de lo que és participació per a, diguem, tratar d'incentivar-la és algo que a vostè també li beneficia, que aquesta participació s'augmenti a vostè i a tots. Perquè no va eliminar mai la representació. El que va a fer és que la representació cada vegada siga més efectiva i funcioni millor. I si estem en una batalla, diguem, des del 2011, o que és social i que va més enllà de partits, el 80% de les persones en les enquestes del CIS vol més participació. Més participació, però hi haurà que buscar la forma de satisfer això. I això no significa renunciar a la representació, significa ser capaç de conjugar una cosa amb l'altra. Per tant, no, bueno, fas el que vulga. Però jo li demanaria que des d'un punt de vista de responsabilitat política en aquest poble no ho banalitzi, al revés, potencieu, perquè així anem tots guanyant. Moltes gràcies. Senyor Navarro. Sí, jo espero que el punt que parle jo de la lluna o de la mar no me talle, perquè com el punt que anàvem era el de la subvenció i després batalla entre el personal, nosaltres anem a abstindre's per la següent raó. Entenem que vostès puguen arribar a l'acord en qualsevol associació, ningun problema, entenem que l'associació necessita diners per a solucionar un problema que té d'habitabilitat, però la partida de la qual va rebre i la subvenció nosaltres l'acabem de votar en contra perquè érem partidaris de que aquesta partida estiguera sencera i no se tocara. Per tant, nosaltres en aquest punt s'abstindrem. Moltes gràcies. Senyor Simeón. Bé, simplement votarem a favor del pressupost de la proposta, donar-li l'enhorabona i crec que per fi podran tindre, no sé si en els 25.000 euros arribarà per a tot, supon que tindran que ficar ells, perquè la legislatura anterior va ser una espineta de la que se quedarem nosaltres per poder complir en el club, perquè es me dice, sí, ja no sé si han vist els vestuaris, però són de l'època de quan estava l'anterior polideportiu i anàvem a jugar al futbol quan érem xiquets. Són vestuaris de les 80, parlant clar, per tant era una inversió necessària que, pues, si bé a l'hora de demanar subvencions supramunicipals, pues, serà complicat perquè al ser una entitat privada
pues no poden optar a aquest tipus de subvencions i la millor manera que se pot fer és el que ha fet l'Ajuntament, que és donar-li a deixar diners, buscar pressupostos de diverses empreses, perquè me consta que van a demanar pressupostos a diverses empreses per a veure quina oferta és la més econòmica i després presentaran les factures a l'Ajuntament i ja està. Per tant, per fi pues, podrà tindre el Club de Piragüisme uns vestuaris dignes per a la pràctica del seu esport i ja no per això, sinó perquè, pues, com bé tots saben, tots els anys es realitza la travessia de l'Albufera i que vinguin clubs d'altres municipis de València i d'Espanya i vegin les instal·lacions esportives que tenen, pues, la veritat és que no ens dignifica molt com a poble. Moltes gràcies. Senyor García. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, jo com a regidor d'esport, bueno, contentíssim, no? Porto dos anys darrere de a veure com solucionar aquestes instal·lacions. Com tots sabeu, són instal·lacions inviables. Era impossible que poder tindre allí unes dutxes adequades. Són 250 xiquets que allí estan fent esport i per supost, en aquests dos anys, pues, bueno, per lo menos hem anat per diversos camins per a veure com poder fer-ho, hem estat en conselleria, hem estat en diputació i quan s'ha pogut fer, pues, s'ha fet. I ara és l'ocasió de fer-ho i bueno, espero que no tarde molt tampoc. Senyor Fuster, jo la veritat és que tampoc l'entenc. Vostè està comentant que està dient de que està a favor de que es faci, però està en contra de la votació. Votarà a favor, me refereix? Doncs pues no, tampoc ho entenc. Bueno, pues jo agrair i que espere que se faci pronte i contentíssim. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Andrés. Sí, bueno, en la primera intervenció només he pogut estar dos minuts, ja que vostè m'ha tallat, ja no m'ha deixat continuar, però bueno, aprofitaré els tres minuts que tinc per a manifestar l'orientació del vot. I com està gravat, perquè així n'hi ha que filar molt prim en vostès per a que no tergiversen les meves intervencions ni posen paraules en la meva boca que jo no he dit, no he parlat en el punt anterior sobre més que sobre els 115.000 euros i la destinació d'ells. No he parlat del Club de Piragüisme, no he parlat del TIC, no he parlat del vehicle rural. El que vol dir és que, en certa manera, pues, podem estar d'acord. Igual que no he dit que tots els diners que modifiquen de promoció econòmica tinguin que anar a promoció econòmica, sinó una part, almenys una part. I això està tot gravat, ho dic, per tant, filaré molt primer, i perd molt de temps filant primer, però amb vostès és necessari fer-ho així, perquè si no, pues, tergiversen les meves intervencions. I bueno, sí que ha hagut una pinzelladeta que m'ha deixat dir en la primera intervenció, que assegura de que sí que és de veres que les instal·lacions de piragüisme necessitaven d'intervenció municipal quant antes. I ara arriba aquest moment. Arriba aquest moment. Nosaltres estem a favor. Per diferents motius. Un és per la projecció que té aquest club, per els èxits que ha portat al nostre municipi i per la necessitat de poder seguir desenvolupant els seus entrenaments en unes condicions òptimes. Està clar que no anem a fer en aquests diners una monstruositat, una salvatjada beneficiosa per al club, però sí que anem a desentar en millors condicions el lloc d'entrenament, vestuaris, etc. No? I això, pues, serà sempre una motivació per al club. Ahí sí que ho reconeguem. I per contestar-li només, senyor Salvamestre, les perspectives de participació ciutadana no les porta vostè, no ha fet vostè el manual, no té vostè la raó absoluta. La participació ciutadana, de la manera que vostè l'ha desenvolupat en el poble, molta gent no la comparteix. Per tant, vostè no està en la veritat absoluta sobre participació ciutadana. Tota aquesta història que conta de Suïssa, tal, tim, pam, la participació, en certa manera està molt bé, en altra certa manera no està tan bé, això no és Suïssa, és Espanya, i n'hi hauria que adequar a les sensibilitats socials la participació ciutadana i no pensar en Groenlàndia i tal, i pensar que estem en Espanya, no? I que les persones tenen una cultura
i tenen una forma de viure possiblement pareguda, però diferent a Suïssa i a altres països. Per lo demés, crec que he manifestat el sentit del vot, crec que he pogut explicar per a que ara no sé, ah, he votat en contra i ara dius a favor. No, ha sigut en matisos i aixina pues, queda clar, crec, per a tots. Gràcies. I li deixa passar els 3 minuts ja sé, i tot. Ja ho sé, moltes gràcies també, senyor alcalde. De res, de res. Molt bé. Senyor Fuster. Sí, vaig a contestar perquè pensava que ho havia deixat clar abans, però pareix que no escolte. No sé si és que el micro falla i no me senten bé, perquè ha dit dos vegades que m'anava a abstindre. No ha dit en ningú moment que anava a votar en contra, però pareix que no ho escolten. I ho ha dit el per què m'estinc. Estic a favor de la inversió, estic a favor del club de piragüisme i estic a favor de que aquests vestuaris per fi s'arreglen. Però no tinc el conveni, no tinc la documentació. Entonces, no puc votar a favor d'algo que no tinc els detalls. No tinc els detalls per a veure per què se fa i per això no ho vote a favor, no perquè no ho vulgui fer-ho. Si estigués en contra, votaria en contra, però com no tinc detalls, m'estinc. Ja li ho he tornat a explicar, a veure si Xina ja ho entén. Gràcies. Moltes gràcies, senyor mestre. Ara sí. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, s'ha apagat altra volta. A veure, jo no tinc la veritat absoluta, però igual que no la tinc jo, no la té ningú. No sé si és una sort o una desgràcia, jo penso que igual és una sort més que una desgràcia, que no existís la veritat absoluta o que almenys no sàpiguen determinar-la, no? Que és una altra cosa. Potser existís, però no tenim la certesa de que ningú realment estigui assenyalant-la. En este poble el que hem fet és desplegar un model de participació global efectivament adaptat a la realitat, començant per les limitacions legals que nosaltres tenim respecte a Suïssa, claro, començant per ahir, després per la realitat social. I tenint en compte que, com vostè mateixa accepta, no n'hi havia absolutament res abans en qüestió de participació ciutadana, diguem, formalment reglada. Senyor mestre. Sí. Parlem de piragua. Bueno, però com així té el tema... Bueno, té que veure, és que té que veure la piragua. Parlem de piragua, senyor mestre, és que al final, de veres li ho dic. Bueno, jo li agrairé... Parlem de piragua. Jo li agrairé que... És que és el punt que estem tractant ara, de la subvenció de la piragua. Vostè, el senyor alcalde... És molt difícil dur ixe plenaricina, tinc que... Sí, sí. Vale? Jo sé que tinc un torn de paraula de 3 minuts. 3 minuts, però té que parlar sobre el punt, i vostè ho sap també. Sí, bueno, doncs vale, vaig a relacionar-lo directament en el punt. Quan s'atén una necessitat d'una associació, com és la de piragüisme, per exemple, és una forma de participació, però això també se pot arreglar. I és precisament el que fem en el Somiem Silla, en anar rodant d'associació en associació i recollint necessitats. En aquest cas, no fa falta que aquesta participació ciutadana passi per una enquesta popular, perquè és, en aquest cas el regidor d'Esports, Felipe, pues, està en contacte amb aquestes associacions i això és, diguem, és una forma com dir-ho, elemental de participació ciutadana. Però donar un vot en el que és un model de participació ciutadana és sistematitzar aquesta ronda, diguem, de contactes d'una forma directa entre institució i associacions per a d'allà anar extraient propostes. No? Això forma part de tot un model de participació que és donar un vot més enllà del que s'està fent ara en aquest plenari, que forma part del que és atendre a les necessitats de la població, ja siguin associacions o ja siguin particulars. Val? Haguera pogut desenvolupar un poc més això, però trobo que el senyor alcalde no li ve de gust. No, sap vostè que no és així. N'hi ha que ficar un poder d'ordre en este plenari. Senyor Navarro, no vol vostè? Molt bé, moltes gràcies. Sí, senyor Sánchez? Sí, per fixar la votació del vot, crec que l'adequació del club de piragüisme, de les seues instal·lacions, és un compromís que pràcticament tots els grups que es presentarem a les eleccions tenien damunt la taula. Si bé és cert, sí que vam intentar aconseguir crèdit de la Generalitat, en aquest cas és complicat, derivat de que és una propietat privada, però sí que entenem que l'esport és un element fonamental en la vida de les persones, que el club de piragüisme pues, té una llarga trajectòria a nivell de treballar aquests valors de superació i d'equip que en tot l'esport han de prevaleixer i que és necessari pues, posar en marxa aquesta adequació de l'espai de manera progressiva i que això pues, és el primer
pas a una demanda històrica i que des de Compromís estem totalment a favor. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor Cuenca? Sí, senyor Cuenca. Per explicar el tema del conveni al senyor, jo sé que l'he entès perfectament, senyor Fuster, però vostè té que saber que un conveni, per assignar-se, si té pressupost que va adequat, primer ha de ficar el pressupost i després assignar el conveni. Això és obvi. I tan obvi com que, per exemple, els pressupostos s'aproven el mes de desembre i al llarg de l'any de l'exercici següent s'assignen els convenis en clubs esportius, associacions culturals, associacions festives, associacions de veïns. Per tant, això és una pràctica habitual. És a dir, vostè no veu el conveni, però sí que veu reflejada l'aportació. I després, conforme se van signant, pues se va pagant. Però per fer el conveni primer ha d'haver una assignació pressupostària. Per tant, no entenc el perquè fica aquesta excusa, que és banal. És a dir, és que ningú conveni se veu abans de quina dotació pressupostària. El primer és dotar-lo pressupostàriament i després fer el conveni. I a lo millor, dotar-lo pressupostàriament, si no n'hi ha un acord perquè n'hi ha qualsevol impediment, el conveni no se pot signar, evidentment. I això s'ensenya a les classes aquestes que van vostès, de Diputació i demés, per a saber com van els pressupostos. Per tant, no entenc aquesta incongruència. Si no vol votar a favor, pues no votes, si no vol votar en contra tampoc, però és que es continuen en sentit. Vostès de Ciudadanos estan sempre en este limbo, en este núvol, no? Que ni que sí ni que no i tal, i la veritat pues, que no ho entenc, perquè a més això és una pràctica habitual de l'administració, dotar els pressupostos, els convenis i després signar-los. Però és que passen tot, tots els convenis que se fan en aquesta casa són aixina. Per tant, qui no entén la seva postura sóc jo, qui no l'entén. Si vol modificar el vot i canviar-lo a positiu, no, perquè té dos turnos, no, per això no, tal, però bueno, faça més cursillos, que li vindrà bé. Molt bé, hem acabat ja els torns de paraules, sí. Efectivament, el que vos estava dient, jo entenc el senyor Navarro perfectament, té una postura, una posició, la explica i no la compartís, però senyor Fuster, car no peix. Vostè és dur tot el plenari, estic d'acord però voto en contra, estic d'acord però m'estenc, em pense que té que ser un valent en prendre decisions alguna vegada i no ficar tanta excusa, perquè al final si li havien donat el conveni havia dit i la valla com va, verda o roja, quan sàpia el color entonces votarem. No, home, no, un poc de serietat en aquestes coses. Si vostè creu, si vostè creu de veres que li fa falta la piragua com els companys que estan així i que vostè usa que li fa falta, doncs pues vote a favor. Que aquests 25.000 euros ben bé li valdran per dignificar el que són els vestuaris que estan insalubres. Vote a favor i no s'abstenga. I no fiqui excuses. Vots a favor? Per supost que no. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Bé, anem a l'altre punt. Proposta de modificació de reglament d'animals de companyia. Crec que n'hi ha una proposta d'un veí que vol participar en ella. Com ho fem això, senyora secretària? El veí agafa la paraula primer. Com ho fem, senyora secretària? Explico més o menys de què va el tema. No. Espere vostè. Li donarem el torn de paraula. Explique vostè. Bueno, hay un vecino que ha pedido solicitar en un punto del orden del día y de conformidad con el artículo 6 del Reglamento de Participación Ciudadana lo ha pedido de una manera correcta, es decir, con un día hábil, y entonces interviene en el punto del orden del día en las mismas condiciones de tiempo que el resto de los grupos municipales y en las condiciones de turno de palabra que le correspondería al grupo municipal de menor representación. Por lo tanto, interviene con el 5 minutos el primer turno, sí, y 3 el segundo, y de menos a más, por lo tanto, interviene el primero. Bueno, esto es, en síntesis, lo que estaba comentando la señora secretaria, es un reglamento que tenemos de animales de compañía, en el cual hay un vecino que después de leerlo, pues hay algunos puntos y unos capítulos que le gustaría modificar. Así estuvimos reunidos en varias ocasiones, tanto el vecino como
el que les habla y el técnico, y al final llegamos a un consenso y pues ahora nos explicará más o menos, pues estamos hablando pues de todo aquello que conlleva a las casetas y a las fábricas donde están los perros, por seguridad, a la salud también. Estamos hablando en algunos puntos de la ubicación, de la higiene, de los horarios y del maltrato hacia ellos, un poco de cada. Hay varios puntos. Piense usted que tiene 5 minutos, sintetice su intervención. Muchas gracias. Hola, vale. Primerament, agrair a la Conselleria de Benestar Animal i a l'alcalde perquè ens ho ha ficat molt fàcil. És una cosa que principalment la he redactat jo, però sí que hi ha hagut gent que ha participat en ella a nivell de consulta, igual que vosaltres també heu col·laborat molt i heu donat tot el suport, que al final és el més important. Per altra banda, dir que m'acollis al reglament 6 de participació ciutadana, perquè no, som un grup que la idea ha nascut un poc d'aquest activisme animal de front a una necessitat que n'hi havia en el poble, de que veiem que n'hi havia casos, s'estan donant casos que per l'ambigüetat de la pròpia llei diguem, no es pot abordar d'una manera correcta o no es pot tratar, o aquests animals segueixen estant en aquest estat de maltrat. Si me permetiu 30 segons, m'agradaria parlar de la vessant més general de per què nosaltres pensem com pensem. Bàsicament és perquè nosaltres, la nostra manera d'entendre és que una societat avançada es basa sobretot en el respecte als animals i en la manera de donar-los la màxima facilitat possible a l'hora de conviure en nosaltres. Pensem que la nostra lluita animalista no és sola, sinó que també està, igual que el feminisme, igual que l'ecologia, igual que altres lluites, són lluites transversals, necessàries, i que comparteixen un nexe per a mi essencial. Aquest nexe per a mi és la sensibilitat i el respecte. Pensa que sense aquesta sensibilitat i sense aquest respecte no pot evolucionar la societat, i la nostra idea a l'hora de concebir una societat avançada integra aquests dos aspectes, que són els que en essència impulsen les vessants que he mencionat. Respecte al que seria... Sí, i per últim dir també a nivell general que segons entenem nosaltres la societat sempre s'ha basat en la manera testosterònica i heteropatriarcal de dominar, i aquesta relació que té en les coses que ens rodegen, aquesta relació de xafar i dominar tot allò que podem i no respectar-ho, aquesta relació de déus que ens fa dir què té drets i què no té drets, és el que nosaltres pensem que n'hi ha que trencar d'una vegada i n'hi ha que agafar-se a la sensibilitat, al respecte i a l'educació per a intentar vèncer aquests valors, que molts d'ells estan integrats en l'animalisme i també en el feminisme. Quant de temps me queda? Te queden 2 minuts encara. Anant a lo concret, he vist diversos aspectes, diversos articles que sí que tenen una certa ambigüetat. Per exemple, un d'ells deia: no es pot tindre un animal encadenat, coma, però si ho està, bla, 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 bla. Entonces, al final el que ve a dir és que sí que es pot tindre un animal encadenat de manera permanent. També hi ha altres casos com: no es pot tindre de manera permanent un gos en un balcó, en una terrassa. S'estan donant casos, coneguem casos, que n'hi ha gossos que se passen tota la seva puta vida, perdoneu l'expressió, però és poc, en terrasses. Sols els trauen per anar a caçar o per a lo que siga, i poc més. Quan se denuncia, la policia arriba allí i el que diu és: com me demostres tu a mi que este gos no ix? La paraula permanent no es poden traure, no poden estar de manera permanent, és molt difícil de demostrar. Per tant, la nostra llavor ha sigut més decotar aquesta ambigüetat i concretar-la, que per cert, gràcies al recolzament i la valentia, en certa manera, perquè el que anem a dur avant és prou puntero a base d'originalitat, i dins dels marges que ens donava la legislació municipal
sense entrar en conflicte en legislacions superiors, hem intentat acotar per a que el tema animal cada vegada se poguera millorar i disminuir el maltractament animal. Val. Els punts principals serien que el gos guarda no té sentit, perquè un gos guarda el tenen tancat de per vida en les fàbriques. Jo passe per davant i no veuen la llum. Estan les alarmes, estan les alarmes i no costen res. Per tindre un animal de per vida tancat perquè te pegue quatre lladrits, que el tens que tindre en cadena, no serveix per res. Una altra modificació seria cadenes, que s'acaben les cadenes. Si necessites un gos, tindre-lo encadenat, per què te serveix si t'entren a robar igual? Al final sol servir el lladrit i poc més. Després, el tema dels balcons, que ja l'he mencionat, el tema de... Hem fet incidència en que, com animals de companyia que són, tenen que estar i viure junt amb els amos. Pensem que és superimportant. De fet, el reglament animal, el primer que menciona és que es fa assumir totalment els drets dels animals declarats per la UNESCO en 1978. Els assumeix totalment. Llavors, és òbvia la contradicció que entra, inclús sent un molt bon reglament animal, és òbvia la contradicció que entra. I bé, n'hi hauria algun punt més ahí, que llavors fem molt d'incapeu en que com animals de companyia tenen que conviure amb els seus propietaris i no entenem que un animal s'utilitzi per a un ús concret, com si fos un cotxe i s'aparque. Aquesta concepció n'hi ha que trencar-la. Pensé que té que ser una cosa unànime, independentment de que ara estigui Vicent Saragossa o un altre dia està Serafín o qui pugui estar, té que ser una cosa unànime. Per això s'ha molestat en vindre així també, per demanar el recolzament total, perquè això s'ha de blindar, igual que certes coses se deberien blindar per a poder avançar. I si voleu, en la següent intervenció ja puc. Bé, vas bé, tampoc és... Val, pues, la finalitat... Després, una altra cosa més és el tema de les multes. Val? De repent sí que és de veres que molta gent pot preguntar-se ara jo vaig a ser il·legal, ara jo vaig en una il·legalitat, què faig ara? Pues una de les iniciatives que havíem pensat és no multar inicialment, això és una cosa que hem parlat, no inicialment multar, avisar i utilitzar els voluntaris de Silla i a la protectora per a lidiar i intentar buscar una solució de com adaptar aquest gos o aquest animal a les condicions noves i si la persona no poguera, no volguera, oferir-nos a buscar-li, entre tots els que som en Silla, a buscar-li un nou habitatge sense que aquesta persona tinguera per què estar multada. Això és una proposta nostra per evitar multes i per evitar que per por a que se li puga multar algú s'abandone o es mate a un animal per evitar multes, que sol ser prou habitual. I ja està, sí, mencionar l'últim, que el propi, entre la Declaració dels Drets dels Animals, n'hi ha dos articles principals. Un d'ells parla de l'hora que un gos té que estar, o un animal té que estar X hores i després descansar. I els gossos que estan en cadenes de per vida o que estan en fàbriques no descansen mai, estan permanentment utilitzats com a esclaus. I aquesta concepció en el segle XXI, en la nova Espanya que tenim, o en el nou país que tenim pensat, no té que entrar. Bueno, moltes gràcies, veí. Moltes gràcies per la teva intervenció i moltes gràcies per la feina que estàs fent. Bueno, pues ara, si és un punt normal de l'ordre del dia, ara n'hi hauria, pues, si algú vol fer alguna pregunta al respecte. Sí? Vol fer una intervenció? Molt bé. Bona nit, Vicent. He sentit la teua intervenció i puc dir que és una proposta portada així des de la bona voluntat teua, que la transmetixes, i m'imagino que dels acompanyants, però
d'això que heu dit, però són moltes qüestions les que n'hi han que tindre en compte a l'hora de parlar d'aquest tipus de situacions dels animals en els xalets, no? Principalment sabem en les notícies en moltes ocasions quan els gossos estan sols en xalets, per exemple, s'han patit agressions per culpa de tindre el gos sol, han botat la valla, han mossegat a persones, han matat a persones. N'hi hauria que filar més prim el reglament i dir quins animals sí que tenen que estar lligats, quins no, perquè evidentment gossos de raça potencialment perillosa, deixar-los solts dins d'un xalet, per exemple, o dins d'un recinte ampli que li pugui crear una situació d'estrès, pues corre el perill de que pugui botar la valla, com ha passat ja en moltes ocasions, pugui foradar inclús la valla, que l'han foradat en moltes ocasions, puguen eixir al carrer o a l'urbanització, perdó, i atacar. És simplement una reflexió que jo faig al respecte. No? Moltes vegades els amos, jo no ho dic per mi, jo no tinc en aquest moment animals, n'he tingut i han viscut en mi. Han viscut el mateix que jo he viscut, no han menjat el que jo sempre, però evidentment han tingut una vida prou agradable mentre he pogut fer-me càrrec d'ells. Però sí que tenim que tenir en compte aquestes qüestions, no? que tots els gossos no poden viure la mateixa situació quan estan destinats a una cosa o altra, no? Perquè al final el dueño, o no podem obligar a que els dueños destinen els seus animals a unes coses o altres. No sé si m'entens. I jo crec que estiguen dins d'un recinte, pense, que estiguen dins d'un recinte i no estiguen lligats dins del recinte, és bo, no? Però que tinguen que anar a treure'l a passejar tots els dies, quan a lo millor impossibilita per distància, pues jo crec que l'animal pense, l'animal ja té un espai en llibertat per a, d'alguna manera, que no estiga lligat, evidentment, sempre i quan no fora un gos de raça potencialment perillosa, que pugui posar en perill als ciutadans, als viandants, crec que té un espai lliure perquè al final un gos no li pots deixar la porta oberta si tu vols destinar-lo per a un fill, perquè el gos no va anar a fer-se una cervesa, per exemple, no va anar a sopar amb els amics i aquestes coses, no? Perquè en el moment que aquest gos està sol, en el moment que tu li obris la porta i està sol, el perill és que la perrera el capture i acabe en la perrera, que és el que tampoc volem. Que és el que tampoc volem. Entonces, jo sí que crec que està plena de bona voluntat la proposta que vosaltres porteu així. Crec que està plena de bona voluntat i si jo poguera col·laborar en algo respecte a aixòs intrínsecos, no? Ixe buit que s'ha quedat ahí, no? En el que molta gent diria, bueno, i què faig jo? El deixo sol i si li ataca una persona, o li deixo les portes obertes i si l'agarra la perrera, en fi, hi ha cosetes ahí que crec que vosaltres, que esteu més posats en el tema, inclús que jo, pues, podeu filar-ho, podeu fer-ho millor i portar la proposta, i jo no vaig a votar-vos en contra perquè és una proposta plena de bona voluntat, però si aconseguiu aquestes cosetes que seria ja englobar tot el necessari, jo vos votaré a favor. Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna intervenció més? Senyor Fuster? Sí, gràcies. En aquesta proposta de modificació del reglament d'animals de companyia veiem molt bona intenció, veiem molts punts a favor, però veiem alguns altres punts que n'hi hauria que perfilar o que n'hi hauria que modificar, segons el nostre parèixer. Per tant, el que li vaig a dir és que presentarem en el període de 30 dies esmenes a el que pensem que no és correcte, a tots els punts que se modifica, com el de canviar de 6 mesos a 12 mesos, que no podran estar lligats, tot això ens pareix correcte i votaríem a favor. I per tant, d'això no parlarem res, però sí que hi ha dos o tres punts que ara, si en cas es comentaré, que li presentarem unes esmenes i a veure si això es pot canviar, si ho entenen. Perquè, per exemple, veiem que en l'article 17.5
desapareix en l'antic diu les despeses que s'originen seran a càrrec del titular o propietari de l'animal en el que n'hi havia i en el nou desapareix. Pues, si apareix, estem d'acord, perquè vull dir, les despeses que ho pague qui és el dueño de l'animal. Això seria un punt des que havien trobat. Altres punts, per exemple, es prohibeix perdó, la seva estada en horari nocturn de 10 a 8 i han de pernoctar a l'interior de l'habitatge. És en el 18.1 el tercer punt. Però després, en el 4, 5, 6, en el sèptim, diu, la seva estada als espais mencionats, és a dir, en la terrassa o en algun espai fora de la vivenda, queda també condicionat al requeriment d'accés a un refugi adequat i higiènic, aigua neta i aliment. Vol dir, per una banda estan dient que té que estar dins de casa, però per l'altra estan dient que sí que pot estar fora, però si té un habitàcul higiènic ben preparat i tal. Per tant, és per aclarir aquests punts. Però ja li dic que les intencions em pareixen molt correctes, però n'hi hauria alguna cosa que perfilar o... Està prohibida l'estada continuada dels gossos, gats i altres animals a les terrasses, jardins, celoberts, patis... Estan condicionats en aquests espais als següents requeriments, que és el que estàvem parlant. Li presentarem les nostres idees i en això pues, a veure si se pot canviar i per tant estaríem a favor. Altre punt que veiem era lo de la distància de 100 metres dels centres escolars en horari de 10:30 de les 9 en hivern a les 8:30 del matí, que ja estava en l'anterior norma. El que veig així és lo de les escoles en aquest horari que estan tancats, pues no sé també el per què té que estar. No modifica, és el mateix, 50 metres de distància de qualsevol construcció i a més de 100 metres dels centres escolars. Però, clar, ens llama l'atenció l'horari, aquest horari el centre escolar està tancat. Però, bueno, no sé si ja pràcticament... El de més o menys, però bueno, li presentarem les esmenes i el que li dic, ens pareix molt bé, no la votarem a favor, aunque sí, el senyor Cuenca en seguida dirà que altra vegada que no vota a favor, però li dic que anem a presentar esmenes. Igual que també li dic al senyor Cuenca que sí, el que m'ha dit antes, esborrany sí que se pot presentar, jo no dic firmar, perquè altres vegades s'han dut. A este plenari s'han dut esborranys de convenis i en això han votat. I han pogut veure. No estava assignat, però estava a l'esborrany. En aquest cas, ni això. Moltes gràcies. Alguna intervenció més? Senyor Navarro. Sí, només per a, primer confirmar la nostra votació a favor i coincidir i després alguna pega que se podria posar dins de la modificació, però que ja estava abans i que continuarà estant i continuarà estant després, i que serà impossible modificar. ¿Vale? Coincidim en tu en el dret fonamental o en el principi fonamental. Ninguna ideologia és l'ama dels drets dels animals ni dels principis o drets de la terra. Podem trobar-nos gent des de l'extrema dreta a l'extrema esquerra, des de la vessant més alta o més baixa, que creu en aquests principis independentment després d'altres tipus de proposta política. Sí que és veritat que n'hi ha contradiccions en aquest tipus de persones, o en nosaltres mateixa, quan parlem de gossos o de gats, o parlem de cavalls, o parlem de bous. I a partir d'ahí comencem a diferenciar i a ficar ja el que és tradició, el que no és tradició, i tot aquest tipus d'històries, i a partir d'ahir els animals poden patir o no en funció de la meva cultura, la meva tradició. Però a nivell general, com estem parlant d'animals de gossos, en aquest cas i en algun puntet de gats, lògicament sí que hi ha un principi pràcticament assumit per tots que no hi ha cap ideologia ni fronteres en quant a això. Nosaltres, quan se va presentar el primer, o la reordenació, l'última, presentarem vora 20 modificacions a les ordenances. Estem d'acord i agraïm, i per tant recolzarem en tot l'esforç que esteu fent o que has fet o que heu fet per modificar, apropar a la situació actual les ordenances de fa 3 o 4 anys. Sí que és veritat que si entrarem en el detall, i tu mateix has començat a dir la innocuïtat que tindria un gos de guarda,
però al mateix temps, quan parlem de gos de companyia, com diferenciem el que és un gos de companyia o gos de guarda? Jo públicament no vull entrar en aquest debat, però que sí que si se'ns entrara en el meollo de les articles i de més, bueno, pues, nosaltres anem a recolzar-lo i no entrarem en cap polèmica en això. Moltes gràcies. Senyora Sánchez. Bona nit a les persones que han vingut a presentar aquesta modificació del reglament, representades per Vicent. Hem de donar la enhorabona a esta primera proposta ciutadana que arriba al plenari. Per descomptat que nosaltres compartim els valors del feminisme, de l'ecologisme i de l'animalisme, com bé ha dit Vici, han de ser valors transversals de totes les persones que sabem que els animals no són una cosa, no s'han d'utilitzar. Crec que l'esperit, en resposta o com a matís del que comentava el portaveu d'Espanya 2000, els gossos que se tenen en una nau industrial realment sí que estan complint una finalitat, no són animals de companyia, i així el que se pretén és que aquests animals pues, convisquen amb els propietaris o amb les persones, en certa manera, que han decidit que siguin companys de per vida. Que s'entén que aquests animals que viuen a les fàbriques o en moltes ocasions tancats també per el terme en casetes, pues realment no tenen aquesta companyia que tot animal, que tot gos, que tot gat, pues, en definitiva, requereix de l'ésser humà, no? I s'estima i s'afecta, i que estem totalment d'acord amb aquesta modificació que se fa al reglament en el seu esperit, no? I per tant votarem a favor de la proposta. Moltes gràcies. Senyor Simeón. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit, Vicent. Simplement pues, donar-te les gràcies tant a tu com al resto dels teus companys el treball que has fet. Per donar-li sentit al vot, anem a abstindre's, no perquè ni estem a favor ni en contra de la proposta, sinó els companys saben sempre que hi ha una modificació de l'ordenança, el treball que se fa sempre és per part de l'equip tècnic, en companyia dels regidors de l'àrea, són conversacions que estan sempre ahí, en aquest cas no són els tècnics, sinó sou vosaltres com a associació o tu com a representant dels teus companys, és que ho està parlant en el que és les regidories que ens han portat avui la proposta. Per tant, respectem i simplement, com sempre, s'abstindrem en totes les propostes de modificacions. Sí que jo m'havia anotat diverses cosetes, però veus que ha sigut una errata el tema de al llegir-me l'ordenança, el tema de les despeses que s'originaven, que ja ho comentava que era una errata, i després, per això són coses tècniques que, i per això ho haureu posat així, i no sé, no vull entrar en un debat. Veig que és, a lo millor, al llegir jo l'ordenança, les modificacions, serà complicat, pues, digamos, averiguar algunes coses, com per exemple, jo que sé, les de l'article 18.1, pues, a l'hora de les persones tenen, o propietaris tenen obligació per treure a passejar l'animal almenys una vegada. Claro, qui controla? O sea, són coses tècniques que tu, l'experiència i el voler estar sempre en contacte amb els animals, pues saps a lo millor la manera, jo per això no me fiquen... Per donar-te un exemple, per donar-te, saludar-te, pel tema de l'abstenció nostra, o per exemple, el tema de que queda prohibida l'estada continuada en habitacions tancades de la casa, claro, com sé jo... O sea, són coses que a lo millor vosaltres detecteu, per això vosaltres deixem en mans de vosaltres, que sou, digamos, els professionals de la matèria, en companyia de la regidoria, el que hagueu modificat la proposta, arreglo a lo que vegeu milloren per els interessos del benestar animal. Per tant, donar-vos l'enhorabona pel treball que heu fet i esperem pues, que la gent pues, cada volta pues, respecte més els animals i les males pràctiques que se porten pues, se deixen poquet a poquet de costat i se conscien més la societat. Moltes gràcies. Un segonet, és que... bueno, vostè vol parlar? És que falta la data de torn de paraula, d'acord?
Bé, jo volia intervindre també i després acabaré dient-li al senyor regidor, al senyor Serafín, el que està dient vostè és de veres, és molt ambigu tot i l'excel·lència és quasi impossible. Ficar negre sobre blanc és, ja li ho he dit, és quasi impossible. Ens van reunir, senyor Vicent i jo, junt al tècnic, en diverses ocasions, tingueren nostres debats, tingueren nostres diferències, tingueren que reunir-nos dos vegades, tres vegades, converses de telèfon o WhatsApp i al final arribarem a un punt d'encontre. És complicat, molt complicat. Quan estàs parlant de sensibilitats com els animals és una cosa molt complicada. I al final el que teníem en esta, el que teníem en esta, en esta ordenança, el que teníem és un gap tan gran, teníem un hueco que per ahí se podia escapar tot. I el que hem intentat és reduir-ho, però no deixa de quedar un hueco encara, no? Perquè el que deia el senyor Navarro, que és un animal perillós, sí, n'hi ha animals potencialment més perillosos, és APP que se diuen, però n'hi ha altres que no són i són més encara. L'altre dia, després d'ahir, tres podencos mataren a un gat, anaven sols. I això no tenen que dur bossal. Pues a lo millor això tenen que dur més bossal que altres que no tenen que dur bossal. És tan complicat el tema quan entres en el tema dels animals. Per això li dic que tenen que tindre un poc de consideració al respecte. Però el que vostè diu, vaig a tindre... L'excel·lència és molt, molt complicada en aquestes coses, molt complicada. Jo crec que ara li tornem a donar... Voleu, li donem l'últim torn de paraula, vostè li queden 3 minuts. M'agradaria, no sé, jo crec que m'agradaria que tancara vostè, si vol, tindre una deferència cap a vostè, i obrim si algú vol dir alguna altra coseta més. Algú vol dir alguna més? No? Vostè sí que volia dir alguna cosa, senyor Mateo? Sí? Sí, parle vostè, no? Parle vostè, senyor Mateo. Sí, buenas noches. Yo felicitar por la propuesta porque yo creo que de alguna manera nos obliga a todos a reflexionar y creo que incluso se entra en el detalle de algunos apartados de los artículos cuando entra en la definición, porque antes cuando leíamos en el artículo 18.1 automáticamente uno interpretaba que no se permitía la estancia de animales en terrazas, de viviendas, con una serie de requisitos y ahora de alguna manera... bajo una serie de condicionantes, entiendo yo que se vienen a permitir, y creo que viene a regular o reconocer una realidad que se produce y bajo qué condicionantes se entiende que reúne las condiciones óptimas. Pero también es cierto, y yo creo que las cosas a mí me gusta votarlas en coherencia, yo creo que hay algunos aspectos que se recogen, ¿no?, en cuanto a las prohibiciones, que incluso a mí mismo personalmente me afecta. Es decir, yo he tenido animales, he tenido un perro, yo vivo en un ático, tengo una terraza, y en estas condiciones yo reconozco que por mis condiciones de alergia que tengo a principalmente también animales, no puedo permitirme el tener al animal dentro de casa. Yo siempre, es cierto que lo he tenido... en la terraza, creo que las mejores condiciones, cuando yo he estado, he permitido que acceda, ¿vale? Pero evidentemente en el cumplimiento estricto del horario nocturno de 10 a 8 de la mañana, si eso se impide, yo creo que se podría redactar de otra manera, que siempre y cuando a lo mejor reúna unas condiciones óptimas en el sitio en el cual pueda dormir y unas determinadas condiciones... pues a lo mejor podría permitir. O sea, la cuestión es velar que en todo momento las condiciones en las cuales se encuentre pues no afecte de una manera a la situación del animal en concreto. Luego también el tema de las temperaturas. Evidentemente no afecta por igual las temperaturas a una raza de perro que a otra. Es decir, hay razas de perros que incluso están preparados para soportar temperaturas bajas, incluso... con temperaturas de 25 grados, pues a lo mejor no pueden estar justamente pues en temperatura ambiente a 25 grados. Entonces, no sé si ese tipo de restricciones de alguna manera podía generar algún tipo de problemática. Por tanto, quitando algunos matices que nosotros en este sentido lo que sí que planteamos es en el periodo de información pública... haremos una serie de alegaciones para que se puedan recoger, incluso... ¿Cómo? Favor, perdone, está hablando el señor concejal, ahora no se puede intervenir, por respeto. Incluso
nos planteamos tener las reuniones para de alguna manera intercambiar incluso cosas que en las que podemos estar equivocados, pues que a lo mejor vosotros nos podáis plantear los argumentos que ponéis encima de la mesa y de alguna manera que se puedan plantear. Por coherencia, yo creo que tengo que decir realmente lo que pienso y sería hipócrita a lo mejor apoyarlo sin más y realmente sabiendo o teniendo esas dudas. Por tanto, en este sentido, nosotros nos vamos a abstener. Muchas gracias. Sí, sí, señor. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, yo voy a comenzar dándole la enhorabuena a todos, ¿no? Porque lo que ha pasado hoy a mí así me plena de goig y de satisfacción. Es una cosa fantástica. Pareix que el rei, en valencià, cosa que ja seria estranya. Molt interessant el veure així a tots els representants polítics reflexionar conjuntament en la ciutadania. Molt interessant l'exemple de participació activa que ha donat el col·lectiu Amic dels Animals, que així un dels seus representants es exposa tot allò que ha col·laborat en la regidoria de benestar animal. Enhorabona a la regidoria de benestar animal de recent constitució, que ha donat un exemple d'apertura a la participació ciutadana, acollint el criteri d'aquest col·lectiu animalista, que el que ha vingut a fer és evolucionar un reglament d'animals de companyia que ja estava prou bé, és a dir, que sembla que no era dels pitjors que n'hi ha ni molt menys, o sigui, estava prou interessant, però que li faltaven o li falten algunes modificacions per a dur-ho a una cosa que ens agrada en aquest poble i a aquest govern, i és dur les coses a un nivell puntero, a nivell estatal. I ahir en la col·laboració ciutadana, en la participació ciutadana d'una forma activa, perquè clar, està la participació que anem nosaltres a preguntar a la ciutadania. També, diguem, es genera una activitat participativa, però després estan els col·lectius que de forma activa busquen fer política en col·laboració amb l'institució. I a mi això em pareix la més meravellosa i fantàstica de les polítiques, no? És a dir, quan la ciutadania no assumeix l'embut de tindre que passar pels partits polítics, busca el contacte amb l'institució, se troba en uns representants polítics que estan oberts a la participació ciutadana i ahí se dona una simbiosi fantàstica. Que precisament jo entenc que de fet això, jo no sé si ha passat mai en el poble, suposo que sí, però se demostra que quan passa això la dinàmica que se genera és extremadament positiva. A mi és una cosa fantàstica que tots els partits de l'oposició vulguin fer al·legacions, inclús Esquerra Unida, i jo entenc que és un punt de partida. Vull dir, ara el debat, efectivament, les coses que estaven dient el senyor d'Espanya 2000, Ciutadans o Esverts o Serafín del PP, el que estava dient Valentín, segur que obri lloc a noves reflexions, i jo entenc que els reglaments sempre estan en evolució i això se pot polir, se pot millorar, i jo, doncs, bueno, també estic molt orgullós de que l'article 6 de reglament de participació hagi servit simplement per a visibilitzar i se fa una política. L'article 6 de participació no ha generat la participació ciutadana, però l'article 6 es permet visibilitzar així en les institucions aquesta política de veritat, o la més interessant, que és la política ciutadana feta per els col·lectius i les associacions que elaboren criteri públic i nous valors. I ja està. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. Sí, només per a dir que ni és la primera vegada que un grup, una associació o una persona ve al ple i proposa des de l'escrit propostes per a debatre que ja estan incloses i repartides, ni és la primera ni serà l'última. I per això no feia falta l'article 6 ni ningú article. Se podia fer, s'ha fet i se farà. I ja li dic jo a vostè que si aquest punt haguera sigut l'anterior, el tema seria diferent. Que estem parlant d'altra cosa. El punt 6 no és esto. El punt 6 no és esto. Esto ja estava. Esto ja estava en el reglament i en este poble s'ha fet sense reglament i sense res. Ja està i s'ha fet. Una altra cosa és vindre a un punt de l'ordre del dia demanar la participació com un regidor més. Això ni s'ha fet ni se farà. Ni se farà, no. És que si vostè s'ha donat compte, la presentació que se fa és en dues reunions prèvies representant d'amics dels animals, el senyor, i se presenta com una associació i una persona que presenta un escrit, això ja està reglamentat, no feia falta l'article 6. Per tant, això s'ha fet abans, inclús en escrit s'ha fet. Per tant, si vostè vol apuntar-se el punt del 6, se l'apunta. Però si estiguem parlant segurament de l'adjudicació de l'aigua, de segur que el debat no seria este. Moltes gràcies.
Sí. Bé, bàsicament, per contestar un poquet a les... Al, bueno, el... No va tindre temps a contestar. Faig a vostè l'exposició, home. Val. Lluïsques, ui. No conteste. Lo dit ja està dit, però sí que estic d'acord en que és millorable. Nosaltres hem intentat aproximar-se dins del que hem vist i molts dels aspectes que de primeres pareixen que no tenen massa sentit era bàsicament perquè, conforme està ara el reglament, és impossible que se poguera denunciar algo perquè era indemostrable. Ara és molt fàcil, per exemple, així n'hi ha un que dins del 18.1 que diu té que haver una comunicació directa entre la terrassa i l'habitatge per a que l'animal puga tindre lliure mobilitat. I això és molt senzill. Si tu fas una foto a una terrassa en la qual el gos està en la porta tancada soles, pues ja és una manera de demostrar que aquesta persona no està complint. De l'altra manera era impossible. Impossible. De veres, és que no, com demostres que està les 24 hores ahí? No se pot. No pots ficar una càmera, no pots tal. Després, el tema de gossos perillosos, en el reglament, crec que és en el punt 4, en el punt 4 primer te diu el tipus de races que n'hi ha, te les detalla, que són les PPP, però després n'hi ha dos punts més que diuen que si l'animal té un temperament agressiu, tant en persones com en altres animals, o ha mostrat atacs, també seria considerat com tal i duria bossal. Que no vaig anugant no implica que no puga dur bossal. Després, el tema de la cadena, pareixia que entrava una contradicció, però si una empresa necessita un animal per a avisar i el fet de tindre aquest animal, que a la vegada fica en risc, pot ficar en risc a qualsevol persona perquè vol botar la valla, el problema no és de l'animal, el problema és de que no ha ficat suficient valla. El fet de que estiga solt, té que estar solt, perquè si no, tindre-lo nugat per a treballar de per vida, no, això és inconcebible, no se pot entendre, a més de que és inútil, entres a robar i no, és una alarma. Després, el tema de les fàbriques, també era una manera, és de veres que estem en la legislació autonòmica municipal i tenim un techo. El techo és el que ens marca l'autonòmic. Dins de l'ambigüetat i dins dels espais buits que n'hi ha, és en el que hem intentat jugar, per intentar decotar un poc. I n'hi ha dues maneres d'entendre les lleis, o en pla restrictiu, això està prohibista o se prohibís qual, o intentant dificultar un poc que se donen certes coses ficant moltes condicions per a que no ho estàs prohibint perquè no pots prohibir-ho, però sí que estàs dificultant al màxim per a intentar inculcar una filosofia que tu consideres que té que anar en la societat avançada. I bueno, bàsicament seria això. Sinó que estem contents de que se proponguin coses, de que se debatisquen i que totes, si pot ser, vagin en la línia de defensar al màxim i aquesta tendència, no? Que a priori algunes pareixen absurdes. No sé si la última està que ha dit de... Quina era la que havies comentat? La de... Ah, sí, la de la temperatura, per exemple, era per decotar algo. Si tu no fiques un punt, no se pot mai. Tu pots dir temperatures altes, extremes. En el reglament anterior ficava si n'hi ha males condicions. Bueno, males condicions, què és? Pues jo he ficat un punt. Ara podem debatir si sempre a la baixa. Pensant en el gos que més calor pot passar, pues, mínim 30 graus. I el gos que més fred pot passar, pues, mínim 10. I a partir d'ahí és de més que podran aguantar més o podran tal. Però jo a la baixa sé que ahí a ningú no li passa res. I bàsicament ha sigut un poc pensar això. Si anime també que si algú vol plantejar alguna cosa, si se vol reunir amb nosaltres per a comentar en qualsevol moment, nosaltres estem totalment disposats. Moltíssimes gràcies de nou, Vici. Per a tancar, pues res, agrair-te a tu i a tota la gent que ha vingut a acompanyar-te, que deduís que haurà portat moltes idees a això per dignificar i racionalitzar de veres la situació dels animals. Estàveu parlant antes de
dels animals que passen a ser ja a sers vius dotats de sensibilitat. No sé si sabeu que l'altre dia entra en el Congrés dels Diputats, en Madrid, entra en el Congrés dels Diputats a nivell nacional, entra una llei en la qual els animals ja són sers vius, són sers vius en dotats de sensibilitat, i a partir d'ahir van a treure una sèrie de normatives i de lleis que seran molt més estrictes i ja passaran a ser pena i condena, és a dir, no van a ser sols denúncies administratives, sinó que ja van a estar penades i condenades. Jo crec que contra tota societat avança, i quan la societat avança nosaltres tenim que anar darrere d'ella. I vaig acabar en una frase de Gandhi en la que diu que un país, una civilització, es pot juzgar per la forma en la que es tracta els seus animals. I jo crec que en això és la que tenim que estar tots i totes els que estem així. Moltes gràcies Bici, moltes gràcies a tots. Bé, anem a votar aquest punt. Torno a dir, és un punt de l'ordre del dia. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Vale. Moltes gràcies. Així t'ha aprovat el punt. Ara passarà a exposició pública i sí que vos agrairia que tots aquells dubtes o totes aquelles aportacions que vulgueu fer, que les feu. Tots els que heu dit que no esteu d'acord en algun punt o un altre. Ahir, si me permet una pregunteta. Sí. Perquè estava abans comentant que per lo vist hi ha hagut una errata. I la meva pregunta a la secretària al respecte és si aquesta errata cal alegar-la, perquè si no s'alega no se puga corregir, o si se podrà corregir directament. Pues que por lo visto uno de los representantes de la oposición ha señalado algo que faltaba y por lo visto es una errata. ¿Eh? El 16.5. El 16.5. Entonces, si es una errata, mi pregunta es si se puede corregir directamente. ¿Se puede corregir ahí? ¿No hace falta que sea alegada? No, vale. La 16.5 antiguamente ponía: les despeses que s'originen seran a càrrec del titular o del propietari de l'animal. I en la modificació no apareix. És el final del punt, de l'article. Moltes gràcies. Pues la modifiquem ja des d'ací i ja se dona per bona. Passem al següent punt de l'ordre del dia. Sessió, ús gratuït del bé immoble ubicat al carrer Vicente Gomar, número 9, local 2 de Silla. Aprovació. Bueno, això és, vulgarment parlar, el que diguem el SAMU. D'acord? Voleu que tractem aquest tema? Vols alguna pregunta, Toni? Sí? Sí, nosaltres estem d'acord, però... Bé, estem d'acord si s'afegeix, si no, no. A veure on està el dictamen. La proposta d'acord del dictamen en el punt 1... diu cedir gratuïtament a la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública l'ús de l'immoble patrimonial destinat per a base de SAMU. Nosaltres el que volem és afegir, seguint del seu compte, del compte de la Conselleria, els gastos de manteniment i els gastos corrents. Si podem afegir-lo. Nosaltres proposem que això s'afegisca. Però que quede claro que és la Conselleria. Sí, però, senyor Navarro, jo vostè l'entenc. L'altre dia vostè en comissió informativa va fer i nosaltres hem fet la pregunta, l'hem elevat, la pregunta que no ens han contestat. Jo vull que ho entenga, és a dir, el que no podem fer és ficar aquesta coletilla, perquè li ho vaig dir l'altre dia i li ho torno a repetir, el SAMU es queda en Silla sí o sí. El que vostè està dient, i en totes les respectes, el que vostè està dient, fiquen la coletilla que vostè té que pagar la llum i el gas i tot el que derive de l'energia. I si vostè no vol, doncs no firma, no? I entonces se'n va a un altre puesto. No, no van per ahí estirs. Jo vostè l'entén, però entenc vostè a nosaltres. Anem a fer la consulta. Anem a intentar que de veres paguen ells la llum i que paguen el gas i que paguen tot el manteniment de neteja i totes les despeses que facin falta, igual que el seguro. Però també li dic a vostè una altra cosa i no tinc per què amagar-me. És a dir, el SAMU es queda en Silla. El SAMU no se'n va a Picassent perquè vostè vulgui ficar una coletilla i si no volen... Sí, sí, no me mire aixina. Vostè acaba de dir així. Fiqueu una coletilla en què ells se fan responsables de pagar la llum. Ho acaba de dir vostè. Doncs aquesta coletilla, si a mi no me van a firmar i aquest contracte no me'ls van a firmar, doncs
Jo no vull, perquè vull que el SAMU es queden silla, només per el tema de pagar la llum o pagar eixa despesa que vos està dient. I ja està. Per tant, no anem a ficar la coletilla. No l'anem a ficar. Anem a fer la pregunta i anem a intentar que ho paguen tot ells, però la coletilla no es fica. Senyor Navarro, el SAMU es queda en silla. Vale. Alguna altra pregunta? Intervencions? Vale, senyor Navarro. Que se posi la coletilla o no, no, pues que este vulga. Si nosaltres presentem més esmena, se votarà, i si perdem no se posa, i si guanyem se posa. I que vostè vol que el SAMU se quede en silla, jo també. Jo no tinc ningú problema, però qui ha de córrer con els gastos? La conselleria. És a dir, el que no pot ser és que este poble corria con els gastos socials que les conselleries no volen fer. Este poble ja corre con els gastos d'un autobús. Quants són? 80.000 euros a l'any? No? Entre l'intern i l'extern? Sí, entre l'intern i l'extern. Què tenim? 60? Per posar-lo en preu, no. Sí, 60.000. Bueno, vostè, 40, el proper preguntarem per les dades, exacte, ho direm. Ah, no, no, sí, no tinc problemes en fer la intervenció. 40.000, este poble, si vostè diu que se gasta 40.000 en un autobús que no li toca, estem fent gasto que no es toca. Una conselleria se lo està quedant, o almenys no està donant el servici, i nosaltres no la critiquem. Ara la Conselleria de Sanitat, que no s'emporta el SAMU? Perquè no s'emporta l'ambulatori. I per aquesta regla de 3 li paguem també la llum, gastos de seguretat, no sé, tot el que tinga que pagar, perquè és que volem que un servei públic es quedi en el poble. Per aquesta regla de 3 ho paguem tot. No se tracta de que els serveis públics han de ser pagats per les conselleries corresponents en el lloc que toque. Este poble ja fa prou, i fa bé, i jo no ho discutiré, de que aposte perquè es quede i li oferisca un local públic, que vostè diu que no se pot utilitzar en 10 anys. Nosaltres podríem ja utilitzar-lo per altres coses. Podríem proposar-lo. Per exemple, els Verds no tenim local públic. ¿Vale? Per tant, podríem sol·licitar-lo que nosaltres utilitzar aquest local. Entenem que nosaltres li cedim aquest local. El que no entendrem en la vida és que tinguem que pagar-li tot. Per aquesta regla de 3, qualsevol conselleria vindrà, si vostè vol això, pague-me, tinga-me, jo crec que no, és el funcionament, d'una entitat pública i d'un responsable públic. Els diners són d'este poble, dels impostos d'este poble, i la conselleria s'està estalviant. El servei de la sanitat no correspon a este poble. Per tant, qui té diners, que pague. Nosaltres li oferim el local, els gastos de manteniment, que ho facin ells. Moltes gràcies. Alguna intervenció? Passem a votacions. Vol vostè fer l'esmena a la moció? Vostè m'ha dit que volia fer l'esmena, no? No, era que vostè deia que no, jo li deia que sí. La votació ja tinc prou. Vostè la vol fer, l'esmena? No, no, la votem? No, és que se pot fer. No, no la fem. Vale, molt bé, estupendo. Passem a votació i ja està. Estupendo. Pues anem a votar. Bueno, vots a favor de lo que estem tractant ara, que és la moció. Vots en contra. Moltes gràcies. Vale. No vaig a fer sang d'això. No, li dic a vostè. Li dic a vostè. Sí, sí, sí. Passem al següent punt. Sessió gratuïta, no, prohibició del glifosato en les zones verdes públiques del municipi de Silla. Aprovació. Senyor regidor, vol vostè explicar aquest punt? Gràcies. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, s'ha fet un informe tècnic des de la regidoria de Medi Ambient on proposa la prohibició de l'ús del glifosato i d'altres pesticides que contenen la seva formulació en zones específiques del poble. El glifosato, diguem que és l'ingredient més utilitzat en els herbicides no selectius en tot el món i de major perillositat. Podem dir que en agricultura serà del més utilitzat pel llaurador per la seva efectivitat,
ja que actua des de la fulla fins a cremar hasta les raels. Quan té anomenat major perillositat és pels seus impactes sobre l'entorn i pels seus impactes negatius sobre les persones, ja que actua sobre el sistema endocrí i possiblement serés cancerigen. Davant d'aquestes evidències de perillositat i per a previndre danys sobretot a xiquets, a persones sensibles a una reacció tòxica, demana i proposa la prohibició i buscar altres alternatives en o prop de parcs públics, parcs infantils, jardins públics, zones esportives, centres escolars i en tots els espais semblants utilitzats pel públic en general. L'objectiu és tindre un poble saludable i unes zones verdes de qualitat. També caldria dir que ja en la comissió, ja el meu company Melero ja ho comentà, per a la contracta del servei de manteniment en les zones verdes del poble s'ha inclòs en els plecs de prescripcions tècniques que s'hagin de regir la prohibició del glifosat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidor. Alguna pregunta al respecte? Alguna intervenció? Senyor mestre. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, esta proposta en l'acord plenari és un... Bueno, en primer lloc, reflecteix el compromís ecològic que té este govern, que cal recalcar des de diverses regidories que hem estat implicades així, començant per la de Medi Ambient, també per Promoció Econòmica, Parcs i Jardins, i això ve per a coherentitzar, diguem, el que hi ha des de la regidoria de Transparència Comunitat i Participació en la vessant de comunitat, estem expentant des de principi de legislatura la qüestió de les clàusules socials, no? Quan s'acosta el tema de fer la contractació, de renovar la contractació de serveis de manteniment de jardineria, es van plantejar una clàusula mediambiental, que era la eliminació del glifosat. No? Clar, això, si volem ser coherents en això, el seu és tindre una proposta d'acord plenari per a que, diguem, senti ja un precedent i sigui una estructuralitat en el funcionament també de l'Ajuntament. És a dir, no és lògic que l'exigim a una contrata que no utilitzi el glifosat per qüestió mediambiental, però que al mateix temps les brigades de manteniment de l'Ajuntament en altres espais sí que l'utilitzen. No? Quan percatem ja d'aquesta incoherència és quan en l'equip de govern ve molt sensat i molt lògic i raonable, pues coherentitzar això i, per tant, dur aquesta proposta d'acord plenari d'un talent absolutament ecologista i dur-la endavant. I ja està, això és la història de la pel·lícula. I jo conté i confio que siga recolzada per tot aquest plenari. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. Diguem que aplicant el criteri del punt anterior, per a que l'empresa no utilitzi el glifosat, nosaltres li paguem la diferència, perquè com estem per la qüestió mediambiental i demés, i estem per aquesta llavor, ho fem igual, perquè si no, les empreses no vindran i demés. Bé, bromes a part. Nosaltres felicitem al tècnic de Medi Ambient per la proposta que traia d'este plenari i la recolzarem, lògicament, com no cap d'una altra manera. És veritat, al mateix temps, lamentar que a pesar dels dictàmens europeus, l'OMS, els nostres diputats, no els nostres, però els diputats europeus, hagin aprovat el manteniment d'aquest producte fins a l'any 22. Esperem que a partir d'aquest any no ho continuem. Nosaltres ens felicitem i felicitem al govern, lògicament, perquè aquesta proposta arribi, se puga saber pràctica en el nostre poble i és veritat que només podem fer-la possible en el que són els espais públics o en les empreses que se contraten per aportar temes de jardineria en el nostre poble. Però bé, bueno, és un avanç. Per tant, nosaltres la recolzem. Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna intervenció més? Tu vols intervindre? Senyor García. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, jo també voldria afegir... Li toca al senyor García. Després n'hi ha un altre torn de paraula.
Este és el primer. Vostè ha fet l'explicació del punt de l'ordre del dia. Ha pegat una volta i ara a vostè li toca una i després ne té una altra. S'espera vostè al final? Molt bé, senyor García. Senyor Andrés? Sí, he tingut que absentar-me durant un moment, però bueno, ja estic així. No sé si degudament seguiré el fil del debat d'aquest punt, però jo donaré la meva opinió al respecte. Començant perquè ens pareix molt bé que es prohibisca aquesta substància química als nostres parcs. Un dels productes dels quals està composat el glifosato és el conegut Roundup, i el Roundup, la veritat que és un dels herbicides més potents que s'utilitzen en l'horta, per exemple. No? Quan vols cremar la brossa, quan vols matar-ho tot, utilitzes Roundup. Per tant, és una substància que podríem catalogar com a venenosa i de alta graduació en veneno, no? I contaminant per aquells que es toquen i si ho puguen. Entonces, que s'utilitzen aquests productes en els parques, pues és perillós. És perillós. Jo, la veritat, seguint sincer, diré que no sabia que s'utilitzaven. En la vida pues, sempre pensaven que s'utilitzaven productes que no posarien en perill o que no... Però, en fi, más vale tarde que nunca, pues s'aplica el dit i ja està. Pensem que sí, que es deu de prohibir aquestes substàncies químiques estiguen per les zones verdes, i més sabem pues, que les zones verdes sempre són transitades principalment per xiquets, per animals, etc, etc. Tot ixa llegenda, que no és una llegenda, és una realitat, no? Quan els gossos s'han envenenat en els termes, en les zones rústiques dels pobles, no? per haver xuplat alguna herba, per haver xuplat alguna botella, pues, normalment quan s'envenenaven era perquè portaven matèria activa de glifosato. I a partir d'ahí pues, creguen que és una bona medida i que es deu de posar en marxa quant antes. Simplement diré això. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Fuster. Sí, gràcies. Per supost que la recolzarem. Estem totalment d'acord. Un poc, ja crec que ho han comentat abans, pues això, que segons l'informe del tècnic de Medi Ambient, ja en el 2002, en la cimera de desenvolupament sostenible de Johannesburgo, es firma que per al 2020 ja se deixaria d'utilitzar aquests pesticides. Ara ho han prorrogat, mal fet, però ho han prorrogat. Però també llegíem en l'informe que l'OMS, en la seva xarxa contra el càncer, en el 2015 ja dia que això estava dins de la llista de productes cancerígens. I el que més ens ha cridat l'atenció és que també diu que la Generalitat Valenciana, el 4 de maig del 2015, fa dos anys, recomanava als ajuntaments la no utilització del glifosato. Entonces, la recolzem per supost, l'únic que ens crida un poc l'atenció és que hem tardat dos anys per aquesta recomanació que feia la Generalitat Valenciana. És l'únic punt que me crida l'atenció. Però bueno, per supost que la recolzarem. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor mestre? Sí, gràcies. Bueno, jo estic d'acord amb vostè, senyor Fuster. Tenia que haver fet fa dos anys, pues sí, és de veres. I potser tenia que haver fet també fa quatre. Però bueno, ja estem així i ja ho fem. És cert, com es diu el senyor Navarro, que solament podem normativitzar la prohibició del glifosato en els espais públics, perquè és l'únic que cau en la nostra competència. No podem prohibir la utilització del glifosato en terrenys privats i en ús privat. Però apleguem hasta on podem, efectivament. Buscarem alternatives, el més barat, el més eficaç és possible i el més econòmic és possible també. Però el que aquest equip de govern ha decidit des d'una posició de política ecologista és assumir els costos que facin falta, que tampoc són exorbitants ni molt menys, és una cosa perfectament assumible, però prioritzar el que és la salut i l'ecologia. I ja està, hi ha valors que estan per damunt al millor de micoines econòmiques, no? Perquè quan se confronta a aquest tipus de coses, pues, l'econòmic passa a ser una segona prioritat.
La iniciativa, no sé si el señor Navarro ahí ho ha dit, s'ha equivocat un poc, la iniciativa és política. Hi ha un informe tècnic, però la iniciativa és política d'este govern. L'incloure, o sea, la primera iniciativa política és la d'incloure una clàusula mediambiental en el plec de contractació del manteniment dels jardins, i després n'hi ha una iniciativa política en fer-ho ja extensiu a la responsabilitat del propi ajuntament en el que des del propi ajuntament se fa manteniments en espais públics. La iniciativa és política, com tot el que ve així. Mai és merament tècnica, com bé vostè sap. Moltes gràcies, senyor regidor. Sí? Crec que li toca al senyor Navarro, antes que vostè. Senyor Navarro? Sí, per a reiterar la nostra felicitació al tècnic de Medi Ambient per la proposta. Moltes gràcies. Senyor Melero? Per el que dia més que res el senyor Fuster, que això ho podien haver portat fa dos anys, s'ha portat ara perquè justament ara és quan s'ha inclòs en les bases de bases que estem fent per a la nova contracta de jardineria que se licitaran en breu. Dir-li que des del principi de la legislatura s'estava acotant al mínim la utilització del glifosato. De fet, des del primer dia, tant en espais públics com en les rotondes i demés, estàvem utilitzant pràcticament aigua i vinagre, conforme li ho dic, aigua i vinagre. És de veres que en moments determinats s'ha hagut d'utilitzar, exactament igual que quan ve l'estiu i n'hi ha una plaga de mosquit tigre, sobretot en la zona de les bases i en la zona aquella d'allà d'on està l'entradecilla, la rotonda i demés, doncs, bueno, doncs hem de fer un tractament més agressiu perquè n'hi ha que fer-lo, malgrat tot n'hi ha que fer-lo. Però en general, en el dia a dia normal i corrent, s'està utilitzant aigua i vinagre des del principi de la legislatura. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor García. Gràcies, senyor alcalde. Bé, jo pues bueno, agrair que aquesta proposta o esta d'això s'aprove, però jo volia afegir una coseta més. Jo com vull que anar un poc més junt, vull que anar, pues, ja que este pesticide normalment l'usen més els llauradors, pues, vull també propondre al Consell Agrari pues, realitzar una campanya informativa on expliqui un poc la periodicitat que puga utilització i alternatives, i així al mateix temps també el ciutadà de Silla també pot saber-ho. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Bueno, pues molt bé. Com vostè és el president del Consell Local Agrari, vostè li trasllada la seva petició i a veure què és el que opinen. Sí, volia comentar alguna cosa. Sí, així no és que estigui dient el Consell Agrari de prohibició, si estigui realitzant una campanya d'alternatives, perquè sí que és veritat que n'hi ha altres productes no selectius, com el Finale o Gramazone, o n'hi haurà altres productes que seran alternatius a aquest producte. Este ataca més a lo que les raïls i altres que ataquen més a les fulles o a les plantes i a lo millor no estan perillosos i podria ser valiosos. Gràcies. Molt bé, pareix molt interessant. Donar informació de productes alternatius i després si volen que s'agafen i si no, que no s'agafen a d'ells. Me pareix molt bona idea. Anem a votar esta proposta. Vots a favor? Unanimitat? No, falta uno. No, ja està. Falta uno, ja està, no passa nada. Vale, pasamos al siguiente punto. 3.9. Creación de comisión de estudio para dar cuenta de las actuaciones que están llevándose a término por la posible municipalización del servicio de agua potable del término municipal de Silla. Esta propuesta la lleva el concejal de Izquierda Unida. Valentín Mateo, ¿quieres explicarla? Sí, es yo creo que dar el formalismo correspondiente a través de una comisión
donde todos los grupos políticos que forman parte de este consistorio pues tengan acceso a toda la información que en este momento pues está ya obteniendo a través del contrato y de todo lo que se ha podido ir obteniendo. La propuesta viene con la intención de que todos los grupos tengan toda la información, cualquier duda que tenga se pueda plantear, cualquier observación, cualquier propuesta, pues que se pueda recoger y a partir de ahí pues traer las conclusiones y las propuestas correspondientes al Pleno. Muchas gracias. Yo pediría, por favor, que nos centremos en este punto, si vamos a abrir un debate o tal, nos centremos realmente en lo que es el punto de la creación de la comisión del estudio. No entremos intrínsecamente en los documentos que será lo que se darán en la comisión de estudio. Por favor, os lo pido. ¿Que alguna pregunta al respecto? ¿Alguna intervención? Sí, Andrés. Sí, bueno, yo lo único que espero es que nosotros lo llevábamos en programa electoral, hemos manifestado en diferentes ocasiones y cuando ha venido a cuento hemos manifestado nuestra voluntad de municipalizar el servicio del agua, ya que venimos ya más de 10 años denunciando, ¿no?, las irregularidades que han habido a la hora de firmar los contratos y de qué forma de un servicio que era público se convirtió en un servicio privado que encareció considerablemente los precios y las facturas. Señor Andrés, no, vamos a ver. Estamos hablando del servicio, estamos hablando de crear un ente en el cual se va a poner toda la información. Debatir si el agua se municipaliza o no se municipaliza. Pero para tú dir algo, primero tendré que argumentar por qué vaig a dir o por qué vaig a posicionarme de una manera. Por favor, pues concrete, por favor. Digan vostè con quién que intervindre. No. ¿Qué es? Es que el punt no es de agua, de municipalización sí o municipalización no. Os lo he pedido, por favor, concretemos, continúe. No, digan vostè, ahora ya me ha llevado un minuto, digan vostè lo que tiene que decir. Yo le daré ese minuto, concretemos, por favor. Vale, muchas gracias. No, yo no quería eso, y usted lo sabe. Señor Fuster. Sí, gracias. Jo us començo en una pregunta. Fa falta? En les comissions que tenim actualment no se pot parlar del tema este? En les comissions han preguntat moltes vegades què passa en l'informe este que ja fa més d'un any que tenia que estar. Que fa dos anys, i ens ha costat 20.000 euros. I s'ha preguntat, ens ha contestat, està acabant-se, està ultimant-se, però no arriba, i s'ha fet les comissions. Ara hem de crear una especial, per allargar més el temps, perquè això al final no ho sapiguem, perquè no ens diguin costa tant, i quan ens diguin costa tant ja es decidirà si se municipalitza o no. I quan li puguin dir als veïns, mira, això li va costar tants diners a cada casa, a cada família, a cada metro cúbic d'aigua, i potser és el moment de, perquè això pujarà diners, això costarà molta pasta, perquè no haurà que pagar l'anterior empresa, i llavors hi haurà que dir-los, potser anem a fer una enquesta popular, i dir, això que costa molts diners a tots els veïns, estan d'acord o estan en contra. Però jo crec que en la comissió, com s'ha fet fins ara, que se'm ha donat poca informació perquè, ja dic, portem dos anys en l'informe i un any que se hauria d'haver entregat, encara no sabem res. Però bé, diuen de fer això, jo penso que és per allargar més el tema, o no sé per què, potser ara després ens ho explicarà el regidor Mateo, i ens ho deixarà clar i podrem dir perfecte, ho votem a favor, però per ara crec que no té sentit. Seguim esperant els datos per a veure si se pot i quant costa la municipalització. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. Sí, estamos creando o hablando de la creación de una comisión para que ustedes mueran de éxito apegados al sillón. Es curioso que usted hace unos meses, dirigiéndose a mí, imagino el nombre de los verdes, le hablaba de la izquierda despistada. Hoy son ustedes la izquierda acomodada. De verdad que yo no esperaba que esto lo trajesen ustedes a pleno, sino que a pleno viniese la propuesta de municipalización o remunicipación del agua potable en Silla. Esto que usted trae hoy a pleno es muy viejo. A un año de acabar la legislatura, propone la creación de una comisión
no para que se apruebe nada, sino para dar cuenta. Que la vieja política, que esto es vieja política y rancia, se creaban las comisiones cuando había un problema, no se sabía cómo salir y se quería presentar como solución mágica. Nosotros lamentamos esto que usted trae. Esto, si se lo decimos, en realidad es una tomadura de pelo. Por lo menos a los verdes, no sé si al resto de la oposición, y sí creo que a la población que creyeron en sus palabras de que iban a remunicipalizar el agua. A un año de las elecciones, la propuesta es comisión de estudio para dar cuenta. Con nosotros no cuente, no iremos. No perderemos el tiempo y lo lamentamos. Lo que usted tenía que haber traído aquí era la propuesta de municipalización. ¿De qué nos va a dar cuenta? ¿Del informe de 20.000 euros que lleva dormido en el cajón hace prácticamente un año? ¿De que los datos de ese informe están basados en los datos de la propia empresa del agua que gestiona nuestro municipio? En la proyección económica que se hace a partir de esos datos. Mire, para hacerlo gráfico, el estudio que a todos los vecinos de Silla nos ha costado 20.000 euros es más pequeño que esto. 20.000 euros. Quiere decirse que una hoja de ese estudio, esta, vale 225 euros de los impuestos de todos, esta hoja, en la cual no dice absolutamente nada. Principios, moralina, que nos podría decir cualquiera en defensa del agua pública, como bien público. A partir de ahí, nada. ¿Para qué creamos la comisión? Para que pase el tiempo, para que ustedes puedan seguir gobernando y decir que estamos en un proyecto. Para pedir los informes ahora a los técnicos, que hace cuatro años o tres años no hacían falta porque no estaban capacitados en nuestro pueblo, y ahora vamos a pedir los informes a los técnicos de nuestro ayuntamiento. No, nosotros no formaremos parte de esa pantomima. Si ustedes esto que prometieron son incapaces de llevarlo adelante, no lo hagan, pero nosotros no vamos a formar parte de ese cambalache. Es preferible no hacer nada a hacer lo que van a hacer ustedes. Aprobar una comisión de estudio para dar información de la que ya tenemos. Para que vengan las asociaciones, convocamos de aquí un mes, para pasar la información que ya está. No, hagan la propuesta política de si la que quieren remunicipalizar o no. Y entonces ahí nos manifestaremos. No queremos ya más estudios, más tomaduras de pelo, no. Y saquemos a la gente de este embrollo a la que ustedes quieren llevarla. Nosotros, desde luego, votaremos que no, pero es que no participaremos, porque nos parece una verdadera tomadura de pelo. Muchas gracias. Sí, señor Simeón. Gracias, señor alcalde. Bé, esto, pues como ha dicho el señor Antonio, no n'hi ha per on agarrar-ho. No sé com se atreveixen, de veritat, a portar-ho així al pleno. És que me quedé atònit quan vas veure la convocatòria. Fent un poc de cronologia, claro, esto quan tu no se ho agarra de bandera política per a poder tindre bona posició en les eleccions i poder tindre més vots con tant falses esperances a veïns de Silla, perquè són falses esperances... Perquè, vamos, jo recordo la legislatura passada que els concejals que votarem a favor dels informes tècnics se mos tachà. Jo ho tinc així en un escrit per part del senyor Valentín, que m'ho recuperi perquè me guarde tots els arxius del diari. M'agrada tindre les coses. Se mos acusava de pactar en la empresa lo que tenien que tornar a tots els concejals
que votarem a favor dels informes tècnics. Vostès que estan ara en el govern també, que 400.000 euros era una estafa pel veïnat, que tenia que ser 1 milió d'euros. Claro, ara ja dins del govern se confirma que els precios de l'aigua de Silla eren correctos i el que decían els tècnics de 400.000 euros era correcto. I a partir d'ahí se desmonta la paradeta d'Esquerra Unida, la paradeta de que ha fet bandera en campanya per a poder, i jo ho admire, perquè vostè, senyor Valentín, la legislatura passa a agarrar la bandera de l'Auja i l'agarrar amb força per tot el poble, fent reunions en veïnat, explicant-li que era 1 milió d'euros, i la gent el cregué i el votà. Evidentment, nosaltres creiem als tècnics municipals, que són els que realment són els expertos en la matèria, i així, com a tots els partits, no sabien el que fem i n'hi havia que aconseguir 1 milió d'euros. Doncs, desgraciadament per als veïns, perquè ojalà s'hagin tornat 1 milió d'euros, desgraciadament per als veïns, la sentència judicial deia que efectivament el que tots els concejals pareixia que havien pactat en l'empresa, tenien raó. Bé, a partir d'ahir ja ve el nou consistori i Esquerra Unida darà la majoria absoluta al PSPB si remunicipalitza el servei de l'aigua. Els socialistes accepten municipalitzar l'aigua per l'apoi d'Esquerra Unida. Tot això són notícies en el diari. O sigui que m'agrada tindre la hemeroteca quasi sempre a punt. Entonces, claro, quan anem a crear una comissió a falta d'un any, i no me vull repetir el que diu el senyor Antonio, a falta d'un any, per a veure, analitzar ara esto, ara l'altre, i quan realment el que no se fa és agarrar el toro per los cuernos, pues què volen que es diga? Pues me pareix que no sé, no dóna crèdit a la situació. N'hi ha que ser valents. Si se pot municipalitzar, que se municipalitze, i si no se pot municipalitzar, que no se municipalitze. Però aclarisquen en el govern. Perquè, claro, pareix com si al municipalitzar-se el servei de l'Auja, el rebut de l'Auja anarà a baixar barbaritats. El rebut de l'Auja va a baixar res, siga municipalitzar l'Auja o no. Perquè són faves contades, vostès analitzen el recibo de l'Auja, quasi tot són impostos del TAMER, l'EMSI i tot això, i la part del recibo de l'Auja que pot baixar un 20% per ser municipal. Per tant, estem parlant que potser un recibo normal i corrent se pot ahorrar 3 o 4 euros per tot el lío polític que està muntant així en el tema d'Auja sí, Auja no. Per tant, damunt l'Ajuntament tindrà que assumir unes infraestructures i posar en marxa una tecnologia que no tenim. Per tant, pense que estan arribant a un callejón sin salida, damunt, conforme estan els comptes de l'Ajuntament, no podem arroplegar un servei nou i supon que la des d'intervenció i arreglo conforme estan les lleis estatals, no podem arroplegar un servei que no podem assumir perquè tindríem que treure un préstam per liquidar l'empresa i tot això, i per tant, pues nada, pues a veurem on arriba la pel·lícula de la remunicipalització del servei de l'Auja. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Valentín. Bien, muchas gracias, señor alcalde. Y la verdad que el que no cabe en sus hombros soy yo, ¿no? Es decir, se nos tacha continuamente de que el Gobierno no da participación a la oposición, no damos traslado de los informes, no damos traslado de los documentos. Y cuando se les convoca para que tengan toda la información de un expediente tan importante como es la gestión del abastecimiento y el saneamiento de nuestro municipio, se niegan. Algunos de ellos incluso nos dicen que no quieren participar. Entonces, por tanto, parece ser que lo que algunos no quieren es trabajar. Es lo que yo, de alguna manera, llego a entender. Ciudadanos nos dice que ¿por qué convocamos unas comisiones cuando ya tenemos las comisiones constituidas como tal? Evidentemente, pero como son comisiones de trabajo que van a exigir cierta periodicidad, para que no parezca que lo que se pretende es incrementar las retribuciones de los respectivos concejales, se separan de esas comisiones
y se convocan reuniones fuera del órgano colegiado, que son las comisiones que dictaminan los puntos que van al Pleno. Pero para trabajar y para seguir aportando toda la información que este consistorio tiene. ¿Vale? Nos dicen los verdes que estamos acomodados en el sillón. Yo, cada uno que tenga la opinión que considere. Nosotros estamos acomodados en nuestros principios y en nuestra coherencia. Y nosotros decidimos en cada momento dónde estamos, igual que los verdes decidieron no participar de este gobierno. Dicen que se es más cómodo y que la silla gusta más cuando uno está en la posición, donde uno no tiene responsabilidad y al final viene una vez al mes, participa del pleno y poco más. Eso ya cada uno en su función de sus perspectivas de lo que es la comodidad. Se nos dice que el informe está basado en los datos que tiene la empresa. Es que, ¿sabes qué pasa, señor Antonio? Que este ayuntamiento, como pasa en otros tantos municipios, una gestión de un servicio tan básico como es este, no se tiene casi que ningún dato de la propia gestión. No tenemos ni reglamentos del propio servicio, después de tantos años que venimos gestionándolo. Tenemos la incertidumbre que cuando un propietario nos viene diciendo que tiene un problema de la acometida, hasta la fecha hemos venido trabajando con los criterios de la empresa. Y todas esas cosas son las que hay que poner encima de la mesa. Y no creo, sinceramente, que sea objetivo valorar el trabajo que se realiza en función del número de hojas que tenga un documento. Porque ese documento tiene anexos, tiene tablas de Excel, tiene cálculos, tiene proyecciones y en función de esos cálculos y esas previsiones se obtendrán una serie de conclusiones. Lo que pasa es que el Partido Popular tiene bien claro que su interés es que no se remunicipalice un servicio. Por aquí no estamos hablando de 3 o 4 euros en el recibo del agua. Usted, señor Serafín, nunca le habrá oído a este concejal que el recibo del agua tiene que bajar. El recibo del agua tiene que ajustarse realmente a la prestación del servicio. Y el problema que tenemos en el recibo del agua que tenemos es que, una, no se están repercutiendo todos los costes, no estamos teniendo en cuenta la amortización de la infraestructura y este municipio se está quedando cada vez más con una infraestructura obsoleta. Y alguien tendrá que rendir cuentas cuando de aquí a 20 años, si seguimos con la adjudicación de la propuesta a la mesa de contratación, ¿vale?, seguimos adjudicando a un operador privado, que entonces sí que vendrá la subida de las tarifas correspondientes. Claro, la diferencia está que posiblemente quienes defienden que la adjudicación continúe con la propuesta a la mesa de contratación pues no tendrán el problema de aquí a 4 u 8 años, pero el municipio se encontrará realmente, como pasa continuamente, con todas las privatizaciones. Tarifas que tienen que subir de manera desproporcionada si queremos garantizar unas inversiones en la red que garanticen un servicio de calidad y den garantía a un servicio básico. Dice usted, señor Serafín, que usted siempre ha creído en los técnicos municipales y eso lo ha respaldado. Mire, nosotros hemos venido aquí a hacer política. ¿Pero también creyó usted en los técnicos municipales cuando fue con la propuesta suya de la abogada de la Casa de Adona? Y a este ayuntamiento también le ha costado dinero. Por tanto, en todo momento lo que aquí planteamos son propuestas políticas. Y a veces se podrán compartir los informes de los técnicos municipales y en otros tantos, si no se comparten, tampoco pasa nada. Aquí no tenemos por qué seguir a rajatabla los informes de los técnicos municipales. Señor Mateo, acabe, por favor. Lo que sí que es cierto es que usted, Serafín, aprobó un plan de ajuste con unas liquidaciones que evidentemente no eran suyas, pero condicionan a las decisiones de este ayuntamiento. Decisiones que estarán condicionadas, señor Mateo, hasta el año 2021. Tiene otro turno luego. Y esas condiciones condicionan evidentemente las conclusiones del informe. Muchas gracias, señor Mateo. Señor Andrés. Sí, pues al final todo el mundo ha podido hacer la segunda introducción, menos yo. Que tenen la costum, sobretot el senyor alcalde, que és el que té la potestat per a tallar-me i coartar-me la llibertat d'expressió, ho fa en este pleno i han sigut 2 vegades. 2 vegades que vostè
m'ha llevat una intervenció per tota la cara. Però bueno, no passa res, no passa res. Així és com se fa política, sí, no? Pues vale. Pues així és. Però bueno, també per altra part, content, perquè m'he donat compte que tots els companys de l'oposició pensen el mateix que jo, que era a lo que jo anava. Jo havia fet una introducció per a després contar que sí, que estava d'acord, però que vinga vostè ara a fer-ho a un any d'eleccions, pues fa molta olor, senyor Valentí Mateos. I li ho havent recriminat en moltes ocasions el que vostè va fer per a fer-se la campanya de les eleccions que l'han portat a on està vostè sentat. Eh? I això és la política que vol fer vostè? D'un projecte de valor que és municipalitzar l'Àvia, que és inviable econòmicament, que vostè ho sap de sobra, vol enganyar a la gent que per desgràcia no té la cultura política necessària per entendre totes aquestes situacions, vol seguir vostè enganyant a la gent. Vol vostè, això és la política que vostès volen, i ja una vegada ja està ahí, pues, començar a fer tota la pantomima que vostè fa de memòria histèrica, d'adoctrinament en les aules, de parrafades, de premis al revanxisme, al guerracivilisme, que és la política que vostè ha fet. Per això fa vostè tota la farsa, ixa. Jo la veritat és que si això és la seva manera d'entendre i voler lo millor per al seu poble, pues mire, que el poble seguisca en ixe rumbo i ja està. Nosaltres s'anem a abstindre en principi perquè volem veure l'evolució que fa vostè en este projecte, perquè sí que és un projecte que nosaltres pues, ens agradaria intentar-ho, però vostè sap de sobre ara mateix que és inviable. I és el que hauria de dir-li al poble, que és inviable, que n'hi ha voluntat però és inviable econòmicament. I així ne quedaria vostè en honor de la seva paraula. De l'altra manera, tindrà carència d'aquesta característica. Moltes gràcies, senyor Andrés. Senyor Fuster. Sí, gràcies. No anava a intervindre, però bueno, per contestar-li un poquet al regidor d'Esquerra Unida, pressa, ara tot és pressa. Ens diu que, clar, tenim una comissió al mes i no és suficient. Que anem a fer-ne dos, tres al mes, portem dos anys i no hi ha hagut pressa. I ara n'hi ha que fer-ne dos o tres comissions al mes. Quin ha sigut el canvi? Si l'informe ja tenia que estar fa un any i no en tingut ninguna comissió i ara n'hi ha que fer-ne dos o tres o més, no ho sé, però en una no n'hi ha prou al mes, pues que m'ho explique. I si expresses. Total, el que ens ha de dir és el que diu l'informe, el que opinen vostès, i ho portem al plenari o ho portem a consulta popular i ja està, no n'hi ha més. Que ens diguin el que diu l'informe. No crec que n'hi ha que pegar-li tantes voltes. Moltes gràcies, senyor Fuster. Senyor Mestre. Vale, gràcies, senyor alcalde. Molt ràpidament, jo voldria interpel·lar al senyor Serafín, però amb molta tranquil·litat, perquè un detall que m'ha sorprès moltíssim. Jo puc estar d'acord en que a lo millor se puga posar en dubte la remunicipalització per qüestions d'ordre econòmic, però del que li costaria a l'Ajuntament remunicipalitzar-ho i totes les condicions que hi puguen haver implicades. Si n'hi ha fórmules, si no n'hi ha fórmules, vull dir, això a mi em pareix un debat interessant, legítim, respectable, que ve a cuento, no? Però a mi m'ha sorprès moltíssim quan vostè ha dit, és que si remunicipalitza l'Àvia, simplement se van a reduir 3 o 4 euros les factures de l'Àvia. Si se remunicipalitza, que si van a... Ah, has dit això? No, és que és algo... És que ahí m'ha donat la sensació de que vostè li té un cert amor al fet que estigui privatitzat. Val, no, és que era... No, pues, entonces ara vostè m'ho aclarís, perquè jo entenc que el que ha de ser així comú a tots és trobar una solució que sigui la millor per al poble. Partint d'aquesta base, els meus valors passen perquè siga pública i n'hi haurà que trobar la fórmula més adequada per a que siga pública. Si el fet que siga pública implica uns perjudicis majors que siguis que siguin privada, aleshores no n'hi haurà més remei, però que siga perquè no n'hi ha més remei. No? Perquè si diguem que aquesta reducció no és significativa o que no és important i que preferim que se ho enduga com a benefici de l'empresa, doncs pues, entonces ahí no estarem d'acord.
Vale, ara m'ho aclarís vostè, senyor Serafín. I per acabar, jo entenc que tècnicament la qüestió econòmica i legal és important i tècnicament també m'agrada molt recalcar que el criteri tècnic de la gent de la casa dels nostres tècnics diuen que el know-how, és a dir, el saber fer de lo que implicaria remunicipalitzar la UIA no seria cap problema. És a dir, que ahí estem en un problema merament legal i econòmic. Nosaltres ho tenim tot clar, però potser hi ha gent que encara no té clar que la qüestió és estrictament econòmica i jurídica, però que no és tècnica. És a dir, tenim capacitat de tècnicament assumir-ho. Moltes gràcies. Senyor Navarro. Sí, señor Valentín, hoy de verdad que entierran ustedes una promesa, que era la de la municipalización. El problema no está en el PP, o en Ciudadanos, o en España 2000, el problema está en el gobierno. Ahí es donde tiene usted el problema. Por lo tanto, si ustedes son ya 9 y yo me sumo 10, ya está. ¿Dónde está el problema? Porque usted tiene un problema, o ustedes tienen un problema que no quieren solventar, que no quieren poner encima de la mesa. Y a eso se le llama comisión de estudio. A eso se le llama eso, perder el tiempo. No hay otra. De que ahora necesitemos propuestas económicas, informes técnicos de la casa, eso ya se lo dijimos hace 3 años. Con los de la casa nos sobraba. Lo que usted ha pedido, y nosotros lo hemos leído por encima, no tenemos capacidad, pero lo hemos leído y te hemos tratado de entender, sí hemos leído que los informes se basan en números de la propia empresa, que los da por buenos y los traslada y los proyecta, claro. Y lo vergonzante, por eso le decía que nos llama la atención, es que las conclusiones de un informe de 20.000 euros es esto. Esto es las conclusiones de un informe de 20.000 euros. 24 líneas a doble espacio, donde la mitad, bueno, la mitad, casi todo es burumbaya. Nada. Para decir que o blanco o negro. Para eso no me gasto yo 20.000 euros. Si ya tengo informes en la técnicos en la casa, pero que me haga una proyección económica y una proyección de consumo. Por lo tanto, no es una cuestión de tiempo. Es una cuestión de tiempo de ustedes. De que se aclaren, pero no nos utilicen. Nosotros ya le decimos que no vamos a participar en la farsa. Porque consideramos que esto es una farsa y una pérdida de tiempo. Ustedes tienen un problema en el gobierno y no quieren solucionarlo. No lo quieren traer. Quieren alargarlo. Están acomodados en la silla, eso les molesta. Bueno, pues usted me llamó a mí despistado porque estaba aquí, pues acomodado ustedes porque están ahí y no quieren solucionar un problema que es muy fácil. Mira, 9 y 10, y mañana trae usted la propuesta y se municipaliza. Pero como usted sabe que eso no puede ser, nos está tratando de vender una burra que es imposible, y a eso en la vieja política se le llamaba creemos una comisión de estudio donde presentemos informes, y nosotros ya a estas alturas no estamos, no iremos, y por lo tanto ahórrese la carta que nosotros no cuente. El día que traiga la municipalización levantaremos la mano, nos fiaremos de lo que usted traiga. Muchas gracias, señor Navarro. ¿Usted va a intervenir? ¿Usted va a intervenir, señor Cuenca? Sí, señor Simeón. Gràcies, senyor alcalde. Bé, no m'ha entès el que volia dir-li, senyor Salva. No és que vulgui o no vulgui que se remunicipalitzi el servei de l'AUIA. El que volia dir en aquesta expressió és que als veïns de Silla li estan donant unes perspectives que no són a l'hora de remunicipalitzar el servei de l'AUIA, perquè la gent associa remunicipalitzar el servei de l'AUIA en que el preu de l'AUIA va baixar barbaritats. Llavors la gent, en el seu rebut de l'AUIA, pagarà molt menys perquè la empresa que està ens està estafant i les tarifes són molt elevades, patatín, patatà. Llavors, per això és la meva expressió del dir si se queda o no se queda, no sé si m'ha captat la idea. Llavors la gent té unes expectatives que no són reals, perquè el seu company acaba de dir ara mateix que no té per què ser el servei de l'AUIA municipal i que baixen les tarifes, amb la qual cosa la ciutadania el que vol és que si ho té l'Ajuntament, la factura de l'AUIA, que és el que li han venut, baixi considerablement, cosa que no va ser així. I jo sabia que al final la culpa de no remunicipalitzar el servei de l'AUIA, senyor Valentín, li l'anava a tirar al Partit Popular. Però és que, no, vostè ho acaba de dir,
que vostè, el Partit Popular, vos ha lligat fins al 2021 a aquest ajuntament econòmicament. Perdone, el que és la regla de gasto en 1.217.533 euros és vostè, no jo. Vostè està governant. Vostè està governant. Este és el pla que vostè ha preparat. El pla d'ajuste del Partit Popular acaba aquesta legislatura, que és a 3 anys. Però ara, ara vostès manen, manen vostès. Si és que tirar-li la culpa al Partit Popular està bé el primer any, però ja estem en el tercer any. Ja. Això a la gent del veïnat ja no, ja no li ven. Per tant, vostè, per desgràcia per a vostè, ha fracassat en el seu intent de municipalitzar el servei de l'Auja i el vendre-li al veïnat de Silla unes expectatives que no són reals. Moltes gràcies. Senyor Mateo. Sí, yo, señor Antonio, se lo pido públicamente que participe porque yo creo que usted, en serio, puede aportar y si al final nos tenemos que quedar 2, 3 o somos 9 votando a favor de la remunicipalización y contamos con usted, perfecto, ¿me entiendes? Pero al final aquí estamos hablando de convocar una reunión formal donde a usted se le dé toda la información. Y usted con toda la información, si este gobierno no actúa, entonces podrá pedir todas las explicaciones de por qué no se viene con la propuesta de la renuncia correspondiente o cuáles son los plazos que tenemos para proceder a la remunicipalización. Y yo le vuelvo a pedir públicamente, señor Antonio, que participe de la comisión. Señor Serafín, se lo vuelvo a decir, y no me gusta utilizar la palabra, pero no mienta. Usted aprobó un plan de ajuste. Un plan de ajuste por las 3 liquidaciones de 2007-2008 que las prorrateó durante 10 años y nos condicionan hasta 2021. Y tiene sometido a este ayuntamiento a las restricciones de Montoro, las restricciones que afectan a Carmena, a otros ayuntamientos, ¿me entiendes? Y que les obliga y les restringe disposición adicional número 9 de la ley de contratos. ¿Vale? Eso viene como consecuencia del Partido Popular. Y aquí, claro que hablamos, señor Serafín, de la estafa del agua. Y no estamos hablando, esto no es un debate banal de 2 o 3 euros en el recibo del agua. ¿Por qué no le pregunta usted a sus compañeros del puerto de Sagunto qué es lo que hizo la empresa que operaba? Que le cambió los contadores de Telelectuda y a la gente le incrementó el calibre de manera que pasaba a pagar en la parte fija más de un 100%. Pero es que eso está pasando en más municipios de aquí de la comarca. Pero es que en este ayuntamiento, cuando nosotros hablamos de la estafa del agua, era porque la empresa que estaba operando cuando usted era alcalde estaba aplicando unas tarifas que este consistorio no había aprobado. Y me da igual que sea un céntimo más. No lo había aprobado el pleno que es el competente. Y es estafa cuando la empresa opera sin rendir cuentas realmente al titular del servicio, que es el ayuntamiento. Y es una estafa cuando la gente va a una oficina, pero no pasa solamente en este ayuntamiento, sino que pasa en muchos sitios, y el ayuntamiento no se entera ni de los precios que está aplicando. O sea, vamos a ver, tenemos una ordenanza que regula toda una serie de servicios y no tenemos ningún reglamento donde determine claramente cuáles son las obligaciones de cada uno de la prestación del servicio. Y cada vez que rascamos nos enteramos de más cosas. Y eso es necesario que se ponga encima de la mesa. Y si alguien quiere continuar con el servicio que tenemos y continuar con una concesión a 20, 25 años, donde realmente quien tiene todas las de ganar, quien tiene todo a su favor es la empresa, pues que lo haga y cada uno que asuma sus consecuencias. Este concejal ya dice públicamente que no va a votar a favor de ninguna adjudicación que suponga condenar el servicio a 25 años más en el servicio. Señor regidor. Y evidentemente, y acabo, señor alcalde, lo que tendremos que reflexionar cuáles son los plazos con el cual este ayuntamiento se le abre diferentes opciones y con eso decidir en cada momento qué es lo que es más oportuno. Por eso queremos llevar toda la información a la mesa y espero que todos los grupos políticos estén representados. Muchas gracias. Moltes gràcies, senyor Mateo. Ha quedat tot clar.
Anem a votar aquest punt. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Senyor alcalde, sí, digan vostè. Comentar per lo que hemos dit al principi del pleno, de que era prou urgent el tratar el següent, sí, punt, i per temps veig que va ser quasi impossible, perquè són les, sí, 11:15, sí, queda un punt que seria el que jo presente, sí, i no sé si donarà temps a poder tractar-lo, i hauríem de fer un pleno extraordinari la setmana que ve, suposant això un no, cost però, per a l'Ajuntament. Disculpe, no, jo dic de deixar el meu punt en la taula i tractar l'altre punt per a evitar fer un pleno la setmana que ve. Deixar el seu punt, me pareix molt bona idea. I així no, sí, costa, perquè no és un punt que ens estiga demanant. No li costarà diners a l'Ajuntament i en el pròxim plenari el trataríem aquest punt, sí, perquè no hi ha un urgent. Bueno, no obstant, donava temps, perquè el seu punt no crec que tinga molt de debat, perquè ja ho haurem comentat, que és algo que ja està recollit, però si vostè... Però què vull dir? Que si vol deixar-la damunt la taula, deixa-la damunt la taula. Falta un quart d'hora, no, no és que se passem ni res. El deixem damunt la taula? Sí? Vale, doncs el deixem damunt la taula. Si tots estem d'acord, el deixem damunt la taula. Vale. Pues ara, assumptes no inclosos a l'hora del dia, ne tenim un, com us han dit abans. El pot repartir, senyora secretària, l'ha repartit algú? No tenim res? Bueno, pues vos. Bueno, es para comentaros, saben vostès de lo que estem parlant, és la subvenció esta famosa de l'IBACE, el que estaven dient abans, de que s'aprova per junta de govern i ara mos reclamen que tinga que aprovar-se el mateix que vostès tenen el coneixement, és una subvenció que anem a demanar a indústria, i entonces ens diuen que aquesta subvenció es té que demanar mitjançant aquest canal que és el del plenari. Per això té que ser, primer anem a votar l'urgència del punt, vots a favor de l'urgència? Vale? La intuïm. Està clar que ara, si algú vol fer una pregunta, que la faci. Sí, senyor Navarro. No, per a mostrar el nostre acte de bona fe i de creença en la proposta. No tenim res, creguem en vostès, per al bé del nostre poble, votem a favor. Però passen-nos, per favor, la proposta, que la tinguem. Ja està. Que sí, que és precís, n'hi ha que votar-la i ja està. Vale. Les coses són aixina, pues una miqueta de broma. És ratificar l'acord de la Junta, m'està dient. L'entén perfectament i acaba de netejar vostè tot l'estigma que tenia. Sí, que és broma també, home, no se vol agarrar aixina. Acaba de netejar vostè. Bé, entonces entenem que la voten tots a favor, per unanimitat, vale? D'acord. No, Ciudadanos no s'has té. Val, pues acabem entonces lo que és el plenari després de l'ordre del dia i ara passem a plecs i preguntes dels senyors regidors. Senyor Andrés, té vostè alguna pregunta o algun prec? Senyor Fuster, diga vostè. Sí, volia preguntar respecte a lo que hem vist per el Facebook, era lo dels imposts municipals que la Diputació no ha comunicat i que ha creat un poc de malestar entre els veïns del poble, perquè no sé si s'ha fet d'alguna altra manera publicitat o tan sols a través de Facebook, que és molt delimitat per a que els veïns s'enteren. I per altra banda, també els veïns el que me fan saber és si algú se retrasa en pagar perquè no s'entera o per lo que siga, si va haver algun plaç per a poder ampliar o no tindre que pagar un recàrrec d'una cosa que no se li ha notificat i se hauria d'haver notificat. I ja està, gràcies. Mire, li agraeix que hagi fet la pregunta perquè ho tenia apuntat per a comentar-ho al final del plenari, perquè ha causat un poc de revolt a la població. Doncs pues mire, vaig explicar primer quin ha sigut el problema, perquè n'hi haurà gent que estarà mirant o escoltant i no sabrà del que estem parlant. L'impost de circulació, de tracció mecànica, se cobra en voluntària, vol dir que se cobra sense recàrrec fins al 2 de maig i
n'hi ha dos tipus. Uno, que el tenen domiciliat, gent que el té domiciliat i gent que no el té domiciliat. La gent que té domiciliat que s'olvide tot el que estem parlant, és el primer que vull dir. Perquè el que té domiciliat automàticament li cobraran el 2 de maig, li cobraran el que tinga pactat, semestral o d'una vegada i ja està. El que anem a parlar a partir d'ara, la pregunta que vostè es fa, és per a la gent que no el tenia domiciliat. La gent que no el tenia domiciliat, el modus operandi era molt senzill. Des de Diputació s'enviava per correu una carta a totes les cases i estos anaven en ventanilla, a ventanilla i pagaven l'impost antes del 2 de maig. A partir del 2 de maig, entonces ja tenia penalització. Pues bé, pues estes cartes no varen eixir des de Diputació. Al no eixir les cartes, pues, arribaren aproximadament al 14-15 d'abril i la gent estava dient que on estan les cartes per a jo poder anar a cobrar. Quan mos donaren en compte, ja s'havien plantat en el 18 de neu. Per què? Perquè Diputació no mos havia dit absolutament res. Varen ser els mateixos veïns els que anaven a denunciar-ho a l'Ajuntament. Mos ficarem a treballar en seguida, mos ficarem en contacte, varen manar un edicte, un decret des d'alcaldia i li varen dir a la Diputació que ja que no havia manat, per lo menos, que mos donara una carència d'un mes més, val? I que enviara les cartes. Avui, esta esprà, a les 6 de l'esprà, ha vingut la contestació de Diputació, m'ha sigut prou bona, i és que tot aquell veí, i ara sí que vull que atenguen, els veïns i les veïnes de Silla, el que el tinga domiciliat, això no va en ell. El que no el té domiciliat i ha vingut durant aquests 5 o 6 dies a traure el rebut de l'Ajuntament físicament i li l'han donat, i aquest rebut és fins al 2 de maig, exactament igual, però ojo, n'hi ha una altra via. El que no ha vingut no fa falta que vinga ja per ell, li l'enviaran. Pues si s'aixen que li l'envien, n'hi ha una carència fins al 2 de juliol. Fins al 2 de juliol. No es cobren interessos, perquè ha sigut una equivocació d'ells i perquè entenen que així no tenen que donar-ho. Qui és el que jo crec que a lo millor, bueno, té igual, al final tots tenim que pagar el rebut, però els que han passat per ací per ventanilla perquè han volgut anar a pagar-ho ja, pues això sí que tenen fins al 2 de maig, exactament igual que si li havia arribat a casa. Però els que no els ha arribat a casa, no fa falta que vinguin vostès a l'Ajuntament, els arribarà a casa. I en el període de pago veuran que és fins al 2 de juliol, en el període de pago. Però, ojo, torna a repetir, és que han vingut a traure el paper de l'Ajuntament i paguem per ventanilla i això és el 2 de maio. I això és la contestació i moltes gràcies per fer la pregunta perquè volia comentar-ho també a la població, que és molt important això. Senyor Navarro, vostè vol participar? Senyor, no? Vostè sí. Sap que mentre els veïns siguin sortint nosaltres no participarem. Moltes gràcies. No, a vegades sí, a vegades diu, m'ha dit un veí que diga... A vegades... No, no, a vegades però sí que ho ha fet. És per una qüestió d'urgència. Ah, vale, vale. Una qüestió d'urgència d'un veí... No, és que a vegades diu, m'ha dit un vecino que diga que... I seguim a la mateixa. Sí, sí, sí. Vale, vale. Entonces, no ha parlat amb veïns este mes. Vale, molt bé, molt bé. Molt bé, estupendo. Bé, està bé que acabem així, no, home, el dia. Sí, senyor mestre? Pues una precisió molt ràpida, i és que els veïns normalment poden terminar al final del plenari. Què passa? Va bé, però no sents en la llum. Sí que va, sí que va. Bueno, ja s'apanyarà això. Bueno. Que normalment els veïns poden intervenir al final del plenari, però que, perquè abans el senyor Navarro deia que els veïns podien intervenir, però ara en l'article sí es poden intervenir en el punt de l'ordre del dia, que era el mateix que jo mateix m'ha quedat en... Per tant, l'article 6 el que permet és visibilitzar millor del que abans se podia les propostes ciutadanes. Era algo que, per precisar-li, com estem al final, que és on poden intervenir els ciutadans, doncs pues precisar-ho. Sí, sí, no, si ara espera afegir-me, no, espera, sí, per solidaritzar-me con ell. El dia que se traiga la municipalització de l'aigua, invite usted a los vecinos a hablar. Y entonces veremos no, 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 si no, está ya no, o no está ya no, Salva, no, Salva, no, no, Salva. No, que no, que le dice no, acabar, que le dice acabar. Se ha terminado elegantemente hoy, coño. Yo lo que digo es que no tiene que convidar a ningú, l'article 6 no se convida a ningú, eso es per iniciativa pròpia dels veïns. Si algun veí vol vindre... Tengamos la fiesta en paz, que va a terminar muy bien la noche. Però conforme es veia vindre, ha acabat massa bé la nit. Algun veí o veïna del poble vol intervindre? Alguna pregunta? Sí? Pot arrimar-se vostè, per favor? Per favor, arrimes un poquet i agafa el micro i li se podrà escoltar des de casa la gravació.
Avance, avance, usted. Fíjese ahí davant, por favor, muchas gracias. Hola, buenas noches. Solo sí. Preguntaros una cosa. ¿Las chapas identificativas del registro de animales de compañía sí. en el ayuntamiento son correlativas? ¿Correlativas? Sí. Uf, a ver, vamos a ver. Sí. ¿Me puede decir el motivo? Explico. Los animales de compañía hay que censarlos en el ayuntamiento. ¿O se deben de censar? Existe un censo municipal. Sí, claro. De animales de compañía. Sí. Unos son obligatorios, otros no. Que yo pensaba que eso lo iba a decir el chico este y se lo pregunta y no tiene ni idea. Entonces, yo pregunto, ¿las chapas son correlativas? O porque, claro, los animales de compañía de grado peligroso deben de estar censados en el ayuntamiento, sí. según tengo entendido. No sí, me sí, he metido sí, sí. mucho en el tema, pero... Sí. Todos los animales, sí. todos los animales tienen que estar censados en un censo que tenemos, pero todos los animales no. Estamos hablando de que el censo que tenemos actualmente es solo para perros. Perros. Gatos no. El de ahora, sí. en un futuro ya veremos. Vale, perros. Pero, y no es correlativo, porque hay un censo y eso es a nivel provincial, a nivel autonómico. Ah. No, yo es que quería saber si eran correlativos o no. No, nosotros no somos... Esto no es independiente, es una base de datos a nivel autonómico en la cual usted registra y le da el número que en ese momento está, el 300.222. O sea, que no es una base de datos ad hoc para la población de Silla. Es a nivel autonómico. Ya, es que tengo el número 13. Anda, pues mire... Pues es porque faltaría algún perrito y le habrán dado no, usted. No soy supersticioso, ¿eh? Me han cogido muchas cosas buenas en el número 13. Muy bien. ¿Alguna pregunta más? Pues muy buenas noches y muchas gracias a todos y a todas.